Bé, bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta sessió que tenim de presentació de l'informe del CATS. L'acompanya en Joan Baivé, que és conseller del CATS i, com sabeu, doncs, també exconseller d'Agricultura, o sigui que domina molt bé el tema pels dos càrrecs esmentats. Jo només volia fer una breu presentació com a president de l'IFEA. Com tots sabeu, ara, curiosament, el tema de l'alimentació torna a estar a l'ordre del dia, moltes agendes, amb tots els seus estadis, tant el que fa a la producció, comercialització, com amb les pautes culturals de consum d'aliments. I això per què? Jo diria per dos aspectes fonamentals. Un, pels informes que estan fent des de tots els organismes internacionals, dient que cada vegada hi ha més gent, que cada vegada volem menjar millor, però que en canvi tenim un sol planeta amb unes limitacions de terra, aigua, de recursos naturals i amb un canvi climàtic que pot fer variar moltes de les característiques que fins ara teníem. Si de nivell mundial passem a nivell europeu, recordeu que des que es va constituir la Comunitat Econòmica Europea, la política agrària comuna va ser la primera política que hi va haver i pràcticament l'única política comuna durant molts anys. Per què? També doncs perquè Europa sortia de la Segona Guerra Mundial i el que volia era assegurar que tots els seus habitants tinguessin menjar amb quantitat, amb qualitat i a bon preu. Aquest era un dels eixos de la política comuna. L'altre era que els agricultors tinguessin rentes suficients per poder continuar amb la seva activitat. Això, aquesta política va tenir tant èxit que fins al final teníem excedents de tot i es van donar compte de que no tan sols tenim excedents de tot, sinó que això creava problemes perquè s'estava fent d'una manera de forçar la producció que malmetia el medi ambient. A partir d'aquí es va prendre la política contrària i era d'intentar rebaixar la producció, fins al punt que hi va haver un moment que hi va haver una sèrie de conjuntures que van fer que Europa saltessin totes les llums vermelles perquè tenia les seves reserves estratègiques alimentàries arribaven a un punt crític. I això passava a Europa i també passava al món i veiem que els Estats Units comprava terres a Argentina i que Rússia les comprava, es quedava en Crimea, ho hem vist fa poc, o que Xina està comprant Àfrica. No? És a dir, que hi ha tot un moviment que fa que tothom vulgui assegurar que aquesta, la provisió alimentària quedarà garantida en quantitat, qualitat. Bé, doncs estem en aquest punt que hi ha en tesis, jo diria, si em permeteu simplificar molt, unes molt productivistes dient que s'ha de continuar forçant la producció perquè tinguem aliments per tothom. Això sabem que a mig termini no funciona perquè el propi sistema, els ecosistemes estan prou estressats i mediambientalment això no s'aguanta. D'altres se'n van a l'altre extrem, de dir, no, escolta, hem de fer una cosa molt artesana, molt local. Això sabem que tampoc dona per alimentar a tota la població i a nivell casolà doncs, també sentim veus de dir hem d'anar a una autarquia alimentària, etc. I sabem que Catalunya tampoc per les seves condicions agroclimàtiques i agronòmiques tampoc és capaç d'anar a una autarquia alimentària. És a dir, tenim un puzzle bastant complex i de difícil solució. I aleshores crec que és molt interessant que organismes com el CATS, que hi ha gent que es dedica a reflexionar, reflexioni sobre això, busqui quin pot ser l'entrellat, potser digui amb aquest model sí que no hi ha solució, però canviant algunes pautes d'aquest model en trobaríem, i a partir d'aquí va fer aquest informe que jo crec que té un títol ja prou suggestiu, no? Això mengem futur, ja trenca una mica, ja vol ser una mica trencador en quant a les pautes convencionals. Per això jo voldria agrair doncs, al CATS que quan ho vam convidar ràpidament es prestés a venir, tant en la persona del seu conseller Joan Baivé com del seu director general, que van donar totes les facilitats per poder fer aquesta presentació, cosa que els hi agraeixo profundament. I només per acabar, dius, permeteu 5 minuts, de que seguint amb aquesta pauta de buscar solucions des de l'IFEA, comencem el proper dia 25, un seguit de xerrades que fem conjuntament amb el Consell Superior d'Investigacions Científiques, també per buscar veure com el món científic des de diverses òptiques està reflexionant sobre aquest tema i està buscant alternatives, solucions, algunes de caire científic, més tecnològic, més d'innovació, etc. I a partir d'aquí començarem amb una sèrie
que aniran desfilant tots els instituts, des dels més propers, com pot ser el de genòmic, els més llunyans, com pot ser els de nanotecnologia o pot ser els de visió per computador. Però amb tot això també voldríem fer una aproximació al món de la ciència, de veure com va veient aquests escenaris de futur. I res més, moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, president. Em sembla que com a conseller del CATS i també, deixi-m'ho dir, també com a conseller del Departament d'Agricultura, vol dir que em fa molta il·lusió poder ser avui aquí precisament presentant aquest informe Mengem Futur, que el CATS doncs, ha elaborat durant bastants mesos, hem procurat parlar amb molta gent, és un informe que sabem que no està tancat, evidentment, perquè tot aquest procés, com deia ara molt el president, és un procés que anirà evolucionant i que possiblement les conclusions d'avui, doncs, d'aquí uns anys, doncs, no seran vàlides, haurem d'anar buscant noves solucions, però això no treu l'interès que té en aquest moment d'anar-ho treballant. No? Estar aquí a l'Institut Català d'Estudis Agraris no puc estar de recordar en Joan Pere Vilors, que era el president a l'època que vaig estar jo al Departament d'Agricultura, i un altre expresident, en Joan Ràfols Casamada, que ja no es pot acompanyar, que ell va estar directament implicat al departament i recordo que era la persona sempre amb el seu criteri ponderat, amb el seu criteri coneixedor a fons de la problemàtica agrària, però molt ponderat en els seus plantejaments, que realment doncs, procurava doncs, equilibrar i compensar una mica els impulsos que les persones joves que estaven en aquell moment al departament doncs, teníem. Molt agraït en Ràfols Casamada, també altres van col·laborar, en Josep Maria Vives, que era en aquell moment doncs, director general al Departament d'Agricultura, i allà veig l'Andreu Peix, que el seu germà doncs, també va ser director general al Departament d'Agricultura. Vull dir, en fi, i també doncs, en l'amic Vilarrassa, que també va ser doncs, director general, o sigui, en el fons... em trobo com a casa fa uns anys, no? Deixin-me dir que aquest estudi, Mengem Futur, és un tema que hem elaborat i que pel CATS aquest any celebrem el 21è aniversari i de la seva creació i és una satisfacció, doncs, com els he dit, poder presentar aquest estudi que es va elaborar amb un llarg procés de treball i que abans de l'estiu doncs, passat vàrem concloure l'elaboració d'aquest tema, perquè anàvem afegint coses, anàvem treballant-lo, però va arribar un moment que diuen ho hem d'acabar això, no? Perquè esclar, sempre sortien coses noves. Aleshores, de les primeres coses que vam fer va ser presentar-lo a la consellera, enviar-li a la consellera, doncs, estava a l'exili a Brussel·les i li va enviar la consellera Meritxell Serret, i després doncs, el vam presentar amb el canvi de govern ja a la nova consellera Jordà aquí a Barcelona perquè el conegués. L'hem pogut també doncs, traduir a l'anglès. En aquest sentit, permeti'm també unes paraules només per recordar què és el CATS. El CATS és el Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible. Va ser creat ja fa anys, l'any 98, i va ser presidit inicialment pel senyor Duran Farell, després pel senyor Gabriel Ferreter i actualment el senyor Ferran Rodés i Vilà. I té unes funcions d'assessorament, d'assessorar el govern en l'àmbit de desenvolupament sostenible i especialment en la sostenibilitat de les polítiques i instruments de planificació territorial. També per analitzar les polítiques estratègiques pel desenvolupament sostenible, promoure la transferència de coneixement i el diàleg entre el govern i el món acadèmic i la societat civil, assessorar el govern en les actuacions per promoure l'educació per la sostenibilitat i promoure també la implicació dels sectors econòmics i socials en el procés de desenvolupament sostenible. L'exercici de les funcions del CATS, d'alguna manera, hem impulsat i coordinat el tercer informe del canvi climàtic a Catalunya i també doncs, el CATS ha exercit la secretaria tècnica del Pla Nacional per a la implementació de l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible. És un treball on participen 13 departaments del govern i que du a terme una sèrie de treballs per plantejar doncs, aquesta agenda 2030. El CATS també té un paper no únicament a nivell local, sinó a nivell de la xarxa europea. Aquí hi ha el director del CATS, Arnau, i ell és membre també d'un conjunt d'organismes a nivell europeu que fa que el nostre organisme doncs, tingui en aquests moments, ja després de 20 anys, un prestigi i un reconeixement realment important.
Això, naturalment, ens omple de satisfacció i, d'alguna manera, si val a dir, reforça també doncs, el paper que puguem tenir en aquest informe. Jo ara, quan comencem a presentar l'informe, faré una breu introducció i ja els dic que aquest informe, si l'hem fet, ha estat perquè va ser una idea del conseller de Presidència, que era en aquell moment en Francesc Homs, que ens va venir a dir que voldria tenir un estudi sobre les possibilitats que té Catalunya d'autosuficiència en matèria alimentària. Aquest tema d'autosuficiència és un tema molt genèric i actualment subjecte a moltes i diverses interpretacions. Però enteníem què volia dir i aleshores doncs, vam desvetllar aquest tema i vam començar doncs, a fer un treball que després la consellera del CATS, Montserrat Viladric, doncs, els explicarà. Haig d'excusar la presència d'un altre conseller que havia de venir avui aquí, que era en Carles Ibáñez. En Carles Ibáñez no ha pogut venir perquè la seva senyora ha tingut un petit accident i aleshores doncs, ell ha obligacions familiars li han impedit ser aquí present quan en realitat era la seva voluntat. Ahir vam tenir plenari del CATS i em va dir que aquest matí se'n tornava, o ahir a la tarda se'n tornava al Delta de l'Ebre, que és on treballa, però que avui tornava aquí per estar en aquest acte, però no ha estat possible. Ha arribat a Barcelona, però naturalment obligacions familiars no li permeten ser aquí. En tot cas, ens acompanya també la Meritxell Rota, que farà una tècnica del CATS i que, per tant, completarà les explicacions i que ha estat una peça fonamental també en l'elaboració d'aquest informe. Aquest és l'origen de l'informe que tenim del CATS i aleshores deixin-me dir un parell de coses sobre l'informe perquè de fet tots sabem que segons projeccions de Nacions Unides l'any 2050 diuen que la població mundial s'incrementarà en un 32% i per tant superarà els 9.800 milions d'habitants. I aquest creixement i també el canvi de dieta, conseqüència del poder adquisitiu d'àmplies capes de la població de països actualment en vies de desenvolupament, porten a la FAO a estimar un increment progressiu de la demanda global d'aliments. Hi haurà més població, població que es guanyarà més la vida i que per tant voldrà també alimentar-se d'una manera de millor qualitat. I això hi haurà un increment de la demanda global d'aliments. No? El sistema alimentari de Catalunya està naturalment subjecte als canvis que es produeixen en el mercat mundial d'aliments i cal tenir en compte també les tensions internes per a la pròpia producció d'aliments, la pressió de la societat per uns recursos que són limitats, tenim el país que tenim, tenim l'extensió de país que tenim, tenim l'aigua que tenim, tenim el sol que tenim i tot plegat doncs, això condiciona la població d'aliments. Una població agrària que té una tendència a l'envelliment. Això no és una cosa nova. Jo recordo bé fa 25 anys haver estat ja en aquell moment al Parlament de Catalunya i explicar que a França, país amb un desenvolupament agrari important, més del 30% de les explotacions agràries no tenien el successor garantit, per exemple, França. Aleshores, clar, vol dir que aquestes coses són problemes que ens amoïnen a nosaltres, però són problemes que es reprodueixen molt a escala global. I també, doncs, un model d'alimentació que després és important també doncs, que en aquest moment s'allunya de la dieta mediterrània i també la necessitat de que l'alimentació de qualitat i l'alimentació suficient arribi a la part total de la població. Bàsicament això és el que volia dir presentar l'informe. Jo demanaria ara als dos consellers del CATS, o el consellera que tenim aquí, la Meritxell, la Montserrat Viladric i la Meritxell Rota, que pugin aquí a la mesa, president, per seguir la presentació de l'informe amb molt més coneixement. Gràcies.
Universitat de Lleida. I a continuació us presentaré aquest informe Mengem Futur, per un sistema alimentari productiu, sostenible, resilient, saludable, responsable i d'accés universal a Catalunya. L'objectiu d'aquest informe és identificar els principals reptes i suggerir estratègies... identificar els reptes i suggerir estratègies i línies d'actuació per assegurar que la població de Catalunya tingui una alimentació suficient, nutritiva i saludable. Que, en definitiva, el que estem dient, i de forma resumida, podríem dir que aquest informe el que vol és estudiar, assegurar, abordar, mirar quins reptes hem de satisfer, hem d'afrontar per assegurar la seguretat alimentària de la població de Catalunya. Entenent seguretat alimentària com a suficiència i no com a iniquitat. Com sabeu, quan parlem de seguretat alimentària té dues excepcions, una que és suficiència, que n'hi hagi prou aliments per tothom, i una altra que aquests aliments siguin innocus. Nosaltres amb aquest estudi solament hem abordat el primer d'aquests problemes, la suficiència, que hi hagi aliments per tothom. També cal assenyalar que per fer front a la seguretat alimentària ho fem, però tenint en compte només moments, pensant en circumstàncies normals, pensant en circumstàncies estàndard i no moments de crisi. O sigui, no analitzem com hauria de ser el sistema alimentari català en circumstàncies extremes, com podria ser una gran sequera o una sequera continuada o una situació de guerra internacional. No, estem parlant de seguretat alimentària en les condicions estàndard, normals. També m'agradaria puntualitzar que aquest estudi analitza la seguretat alimentària a Catalunya, però no l'autosuficiència. No li van fer gaire cas al pobre conseller Homs. No li van fer cas. No analitzem l'autosuficiència alimentària, perquè autosuficiència voldria dir estudiar fins a quin punt un país satisfà les necessitats alimentàries de la seva població en la producció autòctona. I vivim en un món, Catalunya està molt ben connectada amb el món, exportem i importem molt, no tenia cap sentit fer-ho des d'una visió autàrquica. Llavors, i això no vol dir que abandonem la producció autòctona, que no ni s'interessi la producció autòctona, tot el contrari, creiem que per assegurar el proveïment de Catalunya la producció autòctona d'aliments ha d'augmentar, sí, s'ha de potenciar la producció autòctona. Però també reconeixem que certs aliments és més eficient és més eficient tant des del punt de vista econòmic com social importar-los que produir-los, que l'autoproducció, que produir-los aquí. I llavors, també, amb aquest informe ens centrem a analitzar els dos extrems de la cadena alimentària. Ens centrem a analitzar la producció primària i el consum. No estudiem el paper que juga ni la distribució ni el paper de la indústria transformadora. Això és subjecte o serà subjecte o hauria de ser subjecte d'un altre estudi. Llavors, per motivar aquest estudi, repetiré una mica el que ha dit el Joan Vallvey. O sigui, el 2050 se suposa, o hi ha previsions de que la població mundial augmenti fins a 1.800 milions d'habitants, el que vol dir un 32% d'increment respecte al 2015. També hi ha un augment en el poder adquisitiu d'àmplies capes de la població, de països com la Xina, la Índia, Àfrica, i aquest increment en el nivell de renta porta emparellat un canvi en els patrons de consum. Voldran consumir béns diferents dels que consumeixen ara, sobretot s'espera que incrementi la demanda de carn. I això també posarà pressió sobre el sistema alimentari i també incrementarà la demanda d'aliments a escala global. La FAO, per exemple, estima que la demanda d'aliments per aquest motiu augmentarà en un 60%. I juntament amb aquests factors hi ha un tercer factor, com és el canvi climàtic, que moltes institucions han alertat que l'existència d'aquest canvi climàtic augmentarà el risc d'una crisi alimentària mundial. De fet, l'International Panel on Climate Change
El que diu és que els impactes negatius del rendiment dels conreus, els impactes negatius del canvi climàtic sobre el rendiment de conreus seran superiors als impactes positius. O sigui, n'hi haurà dels dos tipus. El canvi climàtic en algunes zones del món incrementarà la producció agrícola, en uns altres la disminuirà, però segons l'International Panel on Climate Change els impactes negatius seran superiors als positius. Per tant, i com ja he dit abans, que Catalunya no és un sistema aïllat ni estanc, sinó que està molt, molt relacionada amb el món, qualsevol de les crisis que passin a nivell mundial ens afectaran. Però no només això és cert, sinó que també nosaltres estem subjectes a problemes interns. Nosaltres també tenim reptes individuals o reptes interns. Per exemple, la pèrdua de sòl fèrtil, la reducció de la disponibilitat d'aigua. Això són problemes nostres que també posen pressió sobre el nostre sistema alimentari. Encara que tot podria semblar negatiu amb aquesta introducció que he fet, aquests canvis estan, paral·lelament s'estan donant canvis en els patrons de consum, sobretot a les societats desenvolupades com la nostra, orientats cap a una millor alimentació, una dieta més saludable, menys un consum, disminuir el consum de carn. Totes aquestes patrons que es comencen a veure, canvis en les tendències de consum, també obren un ventall de possibilitats i, per tant, creiem que era interessant estudiar-les. Tots aquests fenòmens ens van esperonar a realitzar aquest estudi. De totes maneres, l'interès d'aquest estudi es pot veure perquè no estem sols. O sigui, en els dos últims 3 anys s'han publicat 5 o 6 estudis internacionals de gran rellevància sobre aquest tema. Per exemple, The Netherlands Scientific Council for Government Policy va publicar el 2016 un estudi titulat Towards a Food Policy, on diuen The global food policy system is facing 3 major challenges: ecological sustainability, public health and robustness. Més o menys. La Food 2030 Expert Group, que és un grup de la Comissió Europea, també va publicar un altre estudi l'any passat que es diu Recipes for Change. Hi ha una firma: Our current food system is not fit for the future. Farm practices are not sustainable. We're less healthy than we should. And we are underprepared for climate change. I una altra. L'Institut for European Environmental Policy, també a l'octubre del 2008, presenta el seu estudi i també diu A major transformation of the European Union food and agricultural sector is necessary, particularly in livestock, with efforts needed to bring about changes in both production and consumption. I podem continuar. Després hi ha IT, de l'Ansel Commission, que també, això va ser publicat el mes passat, afirma A radical transformation of the global food system is urgently needed. I per acabar, el International Panel of Experts on Sustainable Food diu European Union food and farming system require fundamental change of direction in light of severe interconnected and systemic challenges that they face. I aquestes challenges són environmental impacts, health impacts and socioeconomic impacts. O sigui que en els últims 3 anys molts think tanks, moltes organitzacions internacionals han començat a publicar estudis com el nostre. O sigui que no estem sols. És com s'ha dit abans, això és una tendència. Sembla que el món es comenci a preocupar de nou per l'alimentació. Per tant, i a sol·licitud i com un encàrrec del conseller de la presidència, en Francesc Homs, el CATS va començar a treballar en aquest tema. Aquest estudi va ser encarregat pel conseller Homs i va ser aprovat pel CATS al març del 2018. L'informe, el que fem, com ja he dit, és nosaltres bàsicament el que fem és avaluar els reptes
què té Catalunya per garantir la seguretat alimentària pels seus habitants. Llavors, la primera pregunta que ens van fer va ser què vol dir seguretat alimentària. I per saber, per tindre una definició de seguretat alimentària, vam anar a buscar la definició de la FAO de 1996, que diu: hi ha seguretat alimentària quan totes les persones tenen a mitjà i llarg termini accés físic i econòmic a una alimentació suficient, inocua, nutritiva i d'acord amb les necessitats i preferències alimentàries per una vida activa i saludable. Amb aquesta definició hi ha quatre aspectes que són fonamentals, quatre dimensions importants de la seguretat alimentària. La primera és la disponibilitat, que existeixin aliments, que hi siguin. La segona és no només que hi siguin, sinó que tinguem, que la població tingui accés amb aquests aliments, i accés tant físic com econòmic, que els pugui pagar. Després, l'ús, que l'ús que es faci d'aquests aliments sigui adequat, sigui una dieta saludable. I després, l'última dimensió de la seguretat alimentària és l'estabilitat. O sigui, que això vol dir que tant la disponibilitat com l'accés com l'ús siguin estables, no estiguin subjectes a crisis degudes a causes naturals, a causes polítiques o a causes d'especulació dels mercats, per exemple, com va passar fa uns anys amb el blat. Per tant, nosaltres, per portar a terme el nostre estudi, vam agafar aquesta dimensió i ens vam preguntar quins són els reptes que necessita complir el sistema alimentari de Catalunya per satisfer aquestes quatre dimensions. Vam identificar, amb el nostre estudi vam identificar 16 reptes i aquests reptes els vam agrupar en dos grans grups, en dos pilars. Uns, els reptes que tenen a veure amb el proveïment d'aliments i els reptes que tenen a veure amb el consum d'aliments. Els reptes que tenen a veure amb el proveïment d'aliments responien o estan relacionats amb les dimensions de disponibilitat i estabilitat de la definició de seguretat alimentària. Tenen a veure amb la provisió d'aliments, amb l'oferta, amb el sector primari. I els reptes amb el consum d'aliments tenen a veure més amb les dimensions d'accés i ús de la definició de seguretat alimentària i estan més relacionades amb la demanda d'aliments, amb el sector, amb el consum. Vam identificar aquests 16 reptes, no els presentaré individualment, sinó que els hem agrupat per àrees temàtiques, ja que molts d'ells estan molt interrelacionats. I llavors ara els presentaré i a mesura que els vagi presentant comentaré les recomanacions que es deriven del nostre estudi. Primer començarem els reptes en el proveïment d'aliments i el primer gran repte és mantenir la capacitat productiva del sistema alimentari català. Hi ha diversos reptes que s'han d'afrontar per mantenir aquesta capacitat productiva, però d'entre tots aquests reptes en destaquen dos. I un és protegir el sòl agrari i l'altre és protegir la població rural. Llavors, per exemple, durant el segle XX hi ha hagut una gran pèrdua en el nombre d'hectàrees agrícoles. Des de 1997 fins al 2013, Catalunya va perdre més de 100.000 hectàrees de conreu. A més, no tots els sòls tenen la mateixa actitud per ser conreuats i Catalunya les va perdre de bons sòls, per entendre'ns, els deltes dels rius sòls, com per exemple el Baix Llobregat. O com per exemple es pot veure en aquesta fotografia que correspon a les rodalies de Vilaseca. La primera foto és de 1957, la segona és de 2001. Hi ha un canvi impressionant i aquest sòl agrícola s'ha convertit en sòl urbà, industrial i industrial. També s'ha perdut sòl agrícola perquè les terres s'han abandonat degut a la baixa productivitat dels sòls. Però aquí també s'ha perdut, però volíem fer notar que també gran part del sòl agrícola ha anat a altres usos, com urbans. Simultàniament també hi ha hagut una reducció durant tot el segle XX i sobretot a partir dels anys 50 i 60 hi ha hagut una reducció en la població rural a Catalunya. I no només una reducció en la població rural, sinó que
un envelliment d'aquesta població. Per exemple, entre 1999 i 2013, el nombre de propietaris d'explotacions agrícoles menors de 35 anys es va reduir la meitat i majors de 65 anys va augmentar un 24%. O sigui, la població està envellint a Catalunya, això és cert, però en el sector rural encara està envellint a un ritme més ràpid. Això és un altre repte. També un altre, el nombre d'explotacions, bueno, les explotacions a Catalunya són d'una mida molt petita i el nombre d'explotacions a Catalunya s'ha anat reduint i això és bo perquè pot permetre almenys la productivitat. Però també cal estar atents que aquest fet no comporti una pèrdua del control dels factors de producció per part dels actors actuals. Això pot ser un altre problema. Després, sempre ens vantem que la tassa de cobertura de la balança comercial del sector agrari de Catalunya és del 100%, però no tenim en compte que això bàsicament va a càrrec de dos sectors, de les exportacions de porcí i de les exportacions de fruita. O sigui que tenim els nostres ingressos provenen de dos sectors i això ens fa molt vulnerables, com per exemple s'ha vist amb el cas del veto rus, que ha afectat fortament amb aquests dos sectors. I d'altra banda, un altre problema que tenim és que aquestes exportacions són de primera transformació, o sigui que no hi ha gaire valor afegit amb aquests productes. I a partir d'aquests reptes nosaltres vam elaborar unes recomanacions, vam dir, bueno, què hauríem de fer per revertir aquestes tendències? Per revertir aquestes tendències el que és absolutament necessari és que hi hagi terres productives i persones que vulguin fer de la professió, de la producció d'aliments, la seva professió. I per tant el que s'ha de fer és fer atractiva aquesta professió. I com la fem atractiva, aquesta professió? Doncs, primer, les explotacions agràries haurien de ser més econòmicament rendibles, més modernes, més sostenibles, i per aconseguir això s'haurien de facilitar dinàmiques d'integració d'unitats productives amb xarxes de productors, cooperatives o altres figures mercantils que permetessin proporcionar condicions òptimes per incrementar la eficiència d'aquestes unitats productives i per incrementar el valor afegit dels productes produïts en aquestes empreses. També cal vetllar, i potser això ja no correspon només a les empreses del sector, a les empreses agràries, sinó cal vetllar perquè cal defensar la competència dintre la cadena alimentària, per reduir les diferències de la capacitat negociadora dels diversos actors de la cadena alimentària i poder evitar desequilibris en el repartiment de rendes, per exemple. Això seria una altra recomanació. Vetllar per l'increment de la competència entre les diferents baules de la cadena alimentària. També s'ha de protegir el sòl agrari i millorar-lo. I s'ha de protegir encara que amb lleis, per exemple. Una altra manera de fer atractiva la professió de pagès seria dotar a l'entorn rural dels serveis necessaris per desenvolupar-hi projectes professionals i de vida adequats, serveis sanitaris, culturals, de comunicació, com per exemple banda ampla, que si fossin comparables als serveis que existeixen en àmbits més urbans. També cal reforçar la formació, la transferència i la capacitat dels professionals agraris i promoure l'obtenció de productes d'alt valor afegit. Un altre repte que vam identificar era avançar cap a mètodes de producció més sostenibles. Primer, i per avançar cap a un mètode de producció sostenible, una necessitat sine qua non, una condició sine qua non és incrementar l'eficiència en l'ús dels recursos bàsics. I els recursos bàsics en l'agricultura són l'aigua, els nutrients i l'energia. Llavors,
A Catalunya l'aigua és escassa i no tenim, tampoc tenim un bon sistema de comptabilitat del consum d'aigua per a usos agraris. No tenim dades precises, per exemple, com no tenim una bona mesura del consum d'aigua, tampoc tenim manera de saber en quina tendència està seguint, si hi ha un augment cap al consum d'aigua o una disminució per usos agraris. El que sabem, però, és que el 61% de les terres de reg a Catalunya es reguen per inundació, a manta. I això ens diu que segurament hi ha un ampli marge de maniobra per incrementar l'eficiència dels sistemes de reg, per estalviar aigua. També, pels nutrients, hi ha tres nutrients fonamentals per les plantes, diguéssim, per l'agricultura, que són el fòsfor, el potassi i el nitrogen. El fòsfor i el potassi són recursos d'origen mineral, són recursos finits, per tant, la seva aplicació s'hauria de fer en cura si no volem exaurir-los ràpidament. I per altra banda, l'aplicació del nitrogen també s'hauria de fer en cura, però per la raó contrària. L'activitat agrària dels darrers anys ha posat en circulació grans quantitats de nitrogen i, per tant, aquest nitrogen s'ha d'utilitzar. Si volem incrementar la sostenibilitat de l'agricultura, és necessari determinar quantitats adequades, ser molt curosos amb les quantitats de fertilitzants que utilitzem. I després, un altre input important és l'energia. Per incrementar la sostenibilitat de la producció agrària també s'hauria de reduir l'ús d'energia. Segons l'ICAEN, l'agricultura i la ramaderia i la pesca són responsables aproximadament del 4% del consum final d'energia a Catalunya, de tota l'energia consumida a Catalunya. O sigui que no són grans consumidors d'energia si ho comparem amb altres sectors. Però això és consum d'energia directa, que vol dir l'energia que s'usa principalment en la maquinària agrícola. Però si incorporem el consum d'energia indirecta, entenent per aquell consum d'energia necessari per produir els fertilitzants i els productes fitosanitaris, llavors aquest consum d'energia en el sector agrari incrementa. I també, d'alguna manera, ens ve a dir que un ús més curós de fertilitzants i productes fitosanitaris també faria que aquesta producció agrícola fos més sostenible. D'altra banda, hi ha hagut, per exemple, durant el segle XX, la tendència cap al monocultiu ha fet que la biodiversitat disminuís, es vegués negativament afectada. I això, per la biodiversitat, facilita molts serveis ecosistèmics per l'agricultura, que beneficien a l'activitat agrària. Polinització, regulació de plagues, activitat del sòl, ajuda a renovar i a realimentar el sòl. Per això una de les nostres recomanacions és mantenir el mosaic que afavoreix la preservació de la biodiversitat. Intentar mantenir el mosaic necessari per preservar aquestes funcions de la biodiversitat. I no només, també una altra recomanació, era no només estem parlant de la biodiversitat d'alguna manera del medi, sinó també parlem de la diversitat genètica de les races utilitzades de les plantes i els animals utilitzats per la producció agrària. Hi ha unes 30.000 plantes al món que es consideren comestibles i solament se'n conreuen 7.000. Però si passem al consum de carn, el 90% de la carn mundial prové de 14 espècies d'animals, quan n'hi ha moltes més que podrien proveir-nos de carn. Després, un altre repte al que hem de fer front és el canvi climàtic. El canvi, com sabeu, és un dels principals reptes que la humanitat haurà d'abordar en aquestes properes dècades. Segons el tercer informe del canvi climàtic a Catalunya, l'increment de temperatura mitjana respecte a la mitjana del 1971 al 2000 podria ser d'un 0,8 graus centígrads ja aquest decenni o de 1,4 a mitjans de segle, o sigui, el 2050. I això portarà un canvi en els patrons de conreus. Però no només
provocarà aquest canvi, aquest efecte directe en els patrons de conreus, sinó que permetrà l'entrada del risc de plagues i malalties que abans no existien aquí i que ens provenients d'altres regions del planeta i que poden, bueno, que poden afectar també a la producció local. Per tant, aquesta és una de les llistes de recomanacions que fem. Millorar el coneixement sobre els impactes del canvi climàtic, però no només millorar els coneixements, sinó també dissenyar estratègies de mitigació i d'adaptació, perquè ens hi haurem d'adaptar. Si no ens podem quedar només amb el diagnosi, dient passarà això, sinó hem d'anar un pas endavant i dir com els mitigarem o com ens adaptarem amb aquests canvis. També s'haurà de fer una gestió dels recursos hídrics i dels sistemes forestals per reduir les pèrdues del recurs aigua per evapotranspiració. També s'haurà, com he dit abans, augmentar l'eficiència del rec i crear laboratoris de referència per identificar les plagues i les malalties emergents que ens puguin afectar en un futur proper degut a aquest canvi, a aquest possible canvi climàtic. Ara passaré a parlar dels reptes i recomanacions en el consum d'aliments. El primer repte és impulsar dietes més saludables. En les darreres dècades s'ha anat produint un canvi d'hàbits alimentaris, de manera que cada vegada es consumeix més carn, sucres i aliments preparats. Als anys 60, la dieta típica de Catalunya estava constituïda bàsicament per cereals, llegums, vegetals, fruita, oli i ous. A partir dels anys 60, canvia la dieta, s'incrementa el contingut de carn, però també s'incrementa el contingut de sucre i el contingut de greixos. Això és un fenomen que no ens afecta només a Catalunya, sinó que afecta tot el món desenvolupat. De fet, per exemple, es considera que el 29% de la dieta aquí a Catalunya està constituïda per aquests tres grups, però de productes, carn, sucre i olis, però a Europa és del 48%, vull dir que encara estem millor que altres països. Però una de les conseqüències d'aquest canvi de dieta és el sobrepès. A Catalunya, per exemple, s'estima que la meitat de la població entre 18 i 74 anys té excés de pes. I això impacta sobre la salut de les persones, té un impacte sobre la salut d'aquestes persones, incrementa el factor de risc de malalties com cardiovasculars, respiratòries, diabetis i també alguns tipus de càncer. Per això fem una sèrie de recomanacions. En primer lloc, seguir promovent una dieta basada en la dieta mediterrània. També, una de les altres recomanacions, per exemple, un dels fets que s'observa és que els aliments d'alta qualitat més nutritius són molt més cars que els aliments de mala qualitat. És molt més barata una hamburguesa de McDonald's que una amanida en un restaurant. Llavors, un dels suggeriments és estudiar l'aplicació de mesures fiscals que taxin els productes menys saludables per reduir-ne el consum. Això, per exemple, un exemple d'això és la taxa sobre les begudes ensucrades, que haurem d'estudiar com evoluciona i quin impacte té tant sobre el consum com sobre la pròpia indústria de begudes, si això porta una reducció del contingut de sucre en les begudes, per exemple. També una altra mesura és promoure, per exemple, l'educació alimentària i assegurar que l'etiquetatge dels aliments no indueixi error i sigui verificable. Un dels problemes que ens trobem si volem menjar sa és que no podem identificar quins són els aliments sans. Si tu vas a un supermercat per veure si un aliment és sa, miraràs l'etiqueta, però molts de nosaltres
som incapaços de dir pels noms dels components si aquells components són sants o no. Llavors, un altre dels nostres suggeriments és que es vagi a etiquetar els aliments d'una manera fàcil, que sigui fàcilment identificable pel consumidor, tipus semàfor, diferents colors, per aliments més o menys saludables. Això, per exemple, la ministra de Sanitat, crec, d'aquest govern ho va suggerir quan va ser nomenada ministra, però ja no n'he sentit parlar més. Vaig pensar, mira, que bé, a lo millor segueixen les nostres recomanacions, però suposo que, no sé, la indústria, algú li degué parar una mica els peus. Però, després, un altre objectiu és reduir el malbaratament alimentari. A escala mundial, un terç dels aliments que es produeix es malbarata. I això és una enormitat. Un terç dels aliments que es produeix es malbarata. I això, segons calcula la FAO. I europeu, a nivell europeu, es malbarata el 20% dels aliments que es produeixen. A Catalunya es calcula que cada persona malbarata uns 35 quilos de menjar l'any, que potser no en sembli gaire, però quan veus que aquests 35 quilos de menjar per persona i any permetrien alimentar 500.000 persones l'any, et dones compte de l'envergadura de la catàstrofe. O sigui, hi ha molt malbaratament alimentari. El malbaratament alimentari es produeix a totes les baules de la cadena, des del consumidor fins a les empreses transformadores, fins a la producció primària. I cada baula té raons diferents. No és un problema que es pugui tractar a totes les baules de la cadena. Necessita solucions diferents per cada etapa del procés productiu. A part, no només és un mal per ell mateix, vull dir, el malbaratament, sinó que genera residus. I aquests residus s'han de gestionar. O sigui, el malbaratament passa a ser aliments que s'han de gestionar com residus i que són costosos. Llavors aquí tenim una sèrie de recomanacions com disposar de mesures fiables sobre el grau de malbaratament. Aquests 35 quilos que he dit jo abans són 35 quilos considerant solament el malbaratament alimentari que passa a les llars i als restaurants. No, aquí no inclou malbaratament alimentari en altres etapes de la producció. També s'ha de reforçar la difusió social del malbaratament alimentari, promoure la recuperació d'aliments mitjançant la promoció d'empreses d'inserció social que garanteixin que es puguin establir circuits de redistribució d'excedents alimentaris. També incentivar que les empreses amb excedents alimentaris en transfereixin a altres usuaris per alimentació humana o per alimentació animal, si per alimentació humana no són viables, etc. I després, l'últim repte d'aquesta secció és assegurar que tothom disposi dels recursos necessaris per una alimentació nutritiva. O sigui, que tothom pugui tenir accés a aliments saludables. Això va directament a incrementar el nivell d'ingressos familiars. Per exemple, malgrat a Catalunya es pot considerar que no hi ha un problema estructural de desnutrició, però sí que hi ha famílies que tenen problemes d'accedir a una alimentació sana, nutritiva i suficient. L'any 2015, per exemple, 126.000 persones, un 1,7% de la població, no van poder fer un àpat de carn o peix almenys una vegada cada dos dies per motius econòmics. I la crisi va agreujar aquesta situació, aquest problema de malnutrició, perquè si a l'any 2008 el Banc d'Aliments va atendre unes 58.000 persones i va repartir unes 8.000 tones d'aliments, a l'any 2017 en va atendre 123.000 i en va distribuir 17.000 tones d'aliments. O sigui que és un problema que la crisi ha agreujat. Com he dit abans, és un problema la solució del qual
se'ns escapa, perquè si mires les estadístiques et dones compte que la solució, millor solució per reduir o per incrementar el consum d'aliments saludables és incrementar la renta familiar, incrementar els salaris. Això se'ns escapa. Per tant, les nostres recomanacions són més limitades i, per exemple, recomanem substituir gradualment el lliurament d'aliments en espècie a les persones receptores d'assistència social per mesures que permetin a aquestes persones la participació plena com a consumidors en un sistema alimentari normalitzat. També, i per acabar, només voldria comentar que a part d'aquests reptes tenim dos reptes més transversals que no comentaré però sí que anunciaré. Un d'ells és disposar d'una estratègia alimentària integrada, recomanar als òrgans competents, a la Generalitat, que dissenyi una estratègia alimentària integrada per Catalunya. I una altra és incentivar la recerca i les pràctiques d'innovació. El món agroalimentari està canviant molt ràpidament, la producció primària està sota un procés de canvi grandiós, tecnològic, i Catalunya no pot quedar fora d'aquests canvis tecnològics i, per tant, és necessari investigar, és necessari innovar i és necessari saber què és el que està passant i pot passar en el camp català. I amb això acabo i cediré la paraula a la meva companya. Ho faré molt, molt breu, 5 minutets. Faré dues diapositives. Sí, però jo crec que es tracta de fer debat, no? Jo crec que la gent ja teniu ganes de participar, segurament ja porteu preguntes pensades des de casa. Per tant, jo faré una cosa molt breu, senzillament el que volíem presentar, explicar en aquesta segona part és una mica també el marc de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i amb què també s'acaba marcant aquest informe. Jo us preguntaria si algú coneix l'Agenda 2030 de desenvolupament sostenible que va presentar les Nacions Unides l'any 2015. Aquests dibuixos són molt atractius. Veig que l'Alfons va dient que sí, no? L'Arnau també ho coneix, molt bé, Arnau. Entenc que hi ha algú que no ho coneix, només faré una explicació molt, molt petiteta. Les Nacions Unides van plantejant agendes de desenvolupament. Venim, diguéssim, del programa anterior, que era el programa 2000-2015, que eren els objectius de desenvolupament del mil·lenni. I eren uns objectius que anaven molt basats en acabar amb la fam, acabar amb la desnutrició, i estaven com, d'alguna manera, o almenys els països més desenvolupats, ens semblava que eren uns objectius molt pensats pels països en desenvolupament. Però això l'any 2015 canvia i les Nacions Unides, quan acaben aquest programa dels objectius de desenvolupament del mil·lenni, s'ho repensen i diuen, ara farem un nou programa que serà 2015-2030 i veient totes les noves situacions que s'estan produint al món, els nous informes, el canvi climàtic, etcètera, plantegen la nova agenda com els objectius de desenvolupament sostenible. I llavors marquen un full de ruta, és un full de ruta, és com un pla d'acció, marcat per 17 objectius. I aquests 17 objectius abasten àmbits de la part econòmica, de la part social i de la part ambiental, que és el que sabem que significa el desenvolupament sostenible. Llavors, aquests 17 objectius, teniu aquí les icones, però veieu que bàsicament ho abasten tot. Des de l'objectiu número 1, que és la fi de la pobresa, el segon, que és fam zero i, o sigui, seria alimentació saludable i agricultura sostenible, també. L'ODS-3, que és salut, salut òbviament és una cosa clau. 4, educació, us els llegeixo per si no es llegeix aquí, eh? 5, igualtat de gènere, a nivell mundial el repte de la igualtat de gènere, el tema de l'aigua neta, tant d'abastiment com sanejament de l'aigua després,
energia, o sigui que a tothom li arribi una energia i que li arribi una energia amb fonts renovables, que tothom pugui tenir un treball digne, que hi hagi creixement econòmic, fomentar la indústria, les infraestructures, la innovació, és l'ODS-9, l'ODS-10, reduir les desigualtats, aquí estaríem més en l'àmbit social, l'ODS-11 es fixa molt en les ciutats, perquè sabem que la major part de la població aviat viurà en ciutats, per tant, realment, si parlem de sostenibilitat, si parlem del futur de la humanitat, afrontar els reptes que hi ha a les ciutats és important. El 12, que és consum i producció responsables, aquí entra tot el que és el concepte d'economia circular, que segur que també ja el coneixeu i que sabeu que se n'està parlant molt. El 13 és acció climàtica, canvi climàtic, mitigació, adaptació. El tema de 14, vida submarina, mars, oceans, vida terrestre, biodiversitat. I molt important, 16 i 17, la 16 parla de pau, de justícia, d'institucions transparents, institucions participades, i la 17, aliança pels objectius, que aquí parla tant de qüestions de cooperació, d'ajudar els països que estan més en desenvolupament, però també de crear aliances, no? Aliances nord-sur, aliances nord-nord, aliances dins dels diferents actors d'una determinada societat, públic o privat, diferents organismes, i també fa molt d'èmfasi en la coherència de polítiques, treballar de forma conjunta. I el que és molt important d'aquesta agenda és que les Nacions Unides diuen que tots aquests objectius s'han de treballar de forma integrada. Per tant, no es tracta que cadascú vagi fent la seva feina i ja ho trobarem, sinó que ho hem de fer conjuntament. I aquesta és la manera d'acabar desenvolupant polítiques que siguin més eficaces i que no es contradiguin entre elles, sinó al contrari, que generin sinergies. I de fet, el que ha explicat la Montserrat amb aquesta recomanació final de crear una estratègia alimentària està en la línia també d'aquesta agenda, una estratègia alimentària que sigui capaç d'integrar totes les polítiques. És una cosa complexa perquè són molts àmbits, hi ha gent que participa des de sectors diferents, però a vegades és un gran repte i és el que permetrà realment avançar. I ja molt breument, només us ensenyo la diapositiva, vam fer l'exercici de dir si les Nacions Unides estan plantejant un full de ruta, una guia per la sostenibilitat, anem a veure les recomanacions que estem proposant pel sistema alimentari des del CATS, si ens encaixen o no ens encaixen amb aquest full de ruta que estan plantejant les Nacions Unides. I molt gratament vam veure que quedava molt ben encaixat i que amb les diferents recomanacions que anàvem plantejant anaven donant resposta als diferents objectius. Per exemple, doncs, si totes les recomanacions que lliguen amb fer una dieta més saludable, que sabem que això té una incidència molt important amb la salut, doncs clarament estan relacionats amb l'ODS-3. Quan estem parlant de que cal generar, que el sector agrari ha de poder guanyar-se la vida d'una manera digna, estem parlant de l'ODS-8 de crear treballs dignes i generar ocupació. Quan estem parlant de pràctiques per mitigar el canvi climàtic, estem donant resposta a l'ODS-13. I no m'entretinc més amb aquesta qüestió perquè després, si voleu, bueno, ja teniu totes les recomanacions, si això doncs, dona més de cim al debat ja ho traurem, però ho deixaríem aquí. En qualsevol cas, només animar-vos que amb aquesta agenda 2030, que és aquest full de ruta, amb les vostres polítiques, amb la vostra feina que pugueu tirar endavant, que la tingueu en compte, perquè és un bon document, és un document que molt inspirador a l'hora de plantejar passos endavant i passos de futur. O sigui que jo crec que podem donar el debat perquè comenci el debat, vaja. Bé, bona tarda a tothom i benvinguts. I moltes gràcies, Montserrat i Meritxell, per l'esforç, perquè jo sé que hi ha moltes recomanacions i moltes estratègies a l'informe i heu fet un esforç de síntesi que m'imagino que us ha costat molt. Però, vaja, jo crec que tothom té accés al document. Jo sé que alguns ja se l'han mirat abans de venir, també, i que, vaja, tenim temps de mirar-lo a fons i ara també de debatre. I intentarem organitzar el debat, potser perquè alguns ens coneixem però altres no, si podeu participar dient el nom i si voleu dir doncs, bueno, la vostra expertesa o la institució que esteu, sense compromís, si no voleu no cal dir-ho.
Després també dir que es va tancar la inscripció perquè hi havia molts inscrits i que s'està retransmetent en directe i que hem habilitat que la gent que està fora de la sala pugui fer preguntes, que les recollirà el Carles Folch. Llavors també doncs el Carles, doncs, quan vulgui, ens demanarà pas i ens podrà fer preguntes de gent que no hi hagués a la sala. I després també que el debat, no m'agradaria que fos una muntanya de preguntes als ponents que estan aquí a la taula, perquè jo crec que precisament doncs, el que volíem és aprofitar doncs, que la ICEA tenim tècnic, tenim experts en el camp de l'agricultura, en el camp de tant la producció primària com a parts més de la indústria, i jo crec que el que volem és que sigui un debat. Ojalà tinguéssim aquí una taula superrodona, supergran, i que fos una taula rodona, però això jo crec que és el que ens agradaria a tots. Però vaja, podeu fer preguntes també, eh? Així que dono pas i si s'anima algú a comentar o a fer una participació o a preguntar. Ai, micro, sí. Ai. Sí, és important fer un micròfon, les intervencions, perquè si no els de fora de la sala no sentiran. Sí, molt bé. Andreu Peix. A veure, quan jo era més jove, érem 3 milions i 250.000 pagesos assegurats. Ara som 100 milions i mig i 25.000 pagesos assegurats. Això vol dir que no ho hem fet tan malament. Això vol dir que ho podem fer bé si volem. Un altre punt. El tema de l'energia. És que a vegades em sorprèn estudis. A veure, s'ha de calcular, evidentment, tota l'energia que consumeix el sector agrari, inclosa fins i tot el consum de l'aigua calculat en forma energètica. Però també hem de calcular tota l'energia que produeix el sector agrari, que sortiria altament positiu perquè ens aprofitem de la fotosíntesi. M'agradaria que tinguéssim aquest estudi. Com també la història del CO2, que ens carreguen tot un seguit de consums que emetem CO2, per exemple, per agafar l'exemple clàssic que tenim un estudi de Girona, de les emissions de CO2 i metans de les vaques. Jo dic, si us plau, estudieu, sí senyor, però afegiu també el CO2 que ha absorbit tot el farratge que consumeix aquestes vaques per fer estudis ben integrats, i així ens ho faríem millor. Hem fet dues coses malament, molt malament, que són del sector ramader, que són purins i antibiòtics. Espero que amb el tema de purins, amb la nova llei, s'aclareixi amb els GPS i tot això. Perquè a més es pot fer bé, hi ha molta gent que ho fa molt bé. O sigui, sisplau, no tots els pagesos ho fan malament, hi ha molta gent que té basses i que fa les coses com s'han de fer. I què més voldria dir? I ja que parlem d'energia, una cosa que és molt important és el consum energètic dels aliments del productor al consumidor. I a veure si d'una vegada ens fan el corredor del Mediterrani subvencionat en part per la Unió Europea, que ens estalviarà els 5.000 camions que passen per darrere del Tibidabo de Abu cada dia que van d'Almeria a Europa. I que això farà que l'agricultura serà més de proximitat. Bé, Andreu, sí. Gràcies per... Entenc que no és una pregunta, però és una aportació que fas, que recollim i que t'agraïm, naturalment. Fa molts anys que ens coneixem i segur doncs, que fa pensar totes aquestes coses que ens has dit, evidentment. I, evidentment, això no estava dintre dels termes de l'estudi, sobretot alguns d'aquests, però són temes, evidentment, que fan reflexionar i que s'han de tenir en compte, sobretot el tema que fa referència doncs, a l'energia, el tema que fa referència doncs, a l'aigua i el tema
doncs, també del tema dels purins. Tot això són aspectes, doncs, que alguns els ha tocat l'estudi, altres no, però són consideracions que s'han de tenir en compte quan s'analitza naturalment l'aportació que el sector agrari fa a la societat en aquest sentit. No? Gràcies, per tant, per la teva intervenció. Sí, bueno, jo, perdó, digues tu, Montserrat. No, això volia reiterar el que ha dit en Joan Ballbé. Sí, l'energia, que el sector agrari faci d'emportar el de diòxid de carbó, hi ha moltes mesures, moltes maneres de mesurar-ho. Nosaltres no ens hem centrat en aquesta idea, o sigui que hem treballat poc aquest tema, però bueno, considero que sí, que si es parlen de les emissions de les vaques, també s'ha de tindre en compte l'embornal de CO2, que significa el farratge que es mengen aquestes vaques. Amb això no tinc res en contra. Si puc afegir una cosa molt, molt breu, també has fet referència de la importància de fer estudis integrats, no? Entrant també en aquesta idea de la integració de les polítiques, aquests estudis integrats, que a vegades hi ha alguns estudis que només tenen en compte el CO2 i després, per exemple, en el cas de les vaques, no? Que sempre en temes de CO2 surten molt negatius, però després les vaques que pasturen fan una altra funció molt positiva, no? Llavors, la necessitat d'intentar integrar les diferents visions per tenir realment la perspectiva, perquè si no, a vegades agafem un element i d'alguna manera criminalitzem, entre cometes, o es critica molt una part, però perquè no s'ha fet la visió global. No? Llavors, en aquest sentit, senzillament, aquesta idea que planteges dels estudis integrats crec que és molt interessant. Sí, Abel Mariner, que sóc professor emèrit, ja jubilat de la Universitat de Barcelona. Jo volia fer posar una cosa sobre la taula i després fer un matís. Parlem de futures fonts de proteïnes d'origen animal. A Catalunya ens hem plantejat el tema dels insectes. El tema? Dels insectes. No. Perquè hi ha més de 2.000 milions d'habitants de la Terra que s'alimenten habitualment. No ho sé. Vull dir, dietèticament us puc assegurar que està estudiat i que són molt interessants. Inclús porten fibra, cosa que no porten altres productes animals. Ho poso sobre la taula perquè és un tema de futur i com ja s'ha dit molt bé, les necessitats proteiques augmentaran i molt, no sé si ho podem descartar. Això, una consideració, no sé si voleu fer algun comentari. Després una altra cosa, més de matís, però que la voldria... No em puc aguantar sense dir-ho. Les pobres hamburgueses. Les pobres hamburgueses. Sempre que citem algun aliment pervers, resulta que surten les hamburgueses. De McDonald's. Sigui amb tota cordialitat. Quan jo era nano, era el bistec rus i llavors ningú ho criticava, més aviat el buscàvem. I a última hora, l'hamburguesa ben feta no deixa de ser una carn barata. Que la vedella dels Pirineus és més bona, segur, però també és més cara. I una hamburguesa correcta, a no ser que hi posem bacon i formatge i de postres prenguem gelat, que llavors ho fem malament, evidentment, però jo no les posaria com a exemple d'aliment negatiu perquè llavors el que no pot pagar altra cosa li estem dient que està menjant malament. Jo crec que menjar una hamburguesa de tant en tant, si és correctament elaborada, i la majoria ho són, amb la proporció de la carn, que ha de ser la proporció baixa, no hi hauria res a dir. Ho dic amb tota cordialitat, ho dic perquè és que sempre l'hamburguesa sempre rep. No? I és clar, si és una hamburguesa correcta és carn picada. Si te la fan bé, doncs per què? Només volia dir això. Bueno, jo he parlat de les hamburgueses de McDonald's. Però és que la McDonald's té un control de qualitat correcte. No, al tanto. És que vull dir, la McDonald's no falta cuina, evidentment, no falta cuina, però fa una carn que és correcta i barateta. Per tant, bueno, jo... altra cosa és menjar McDonald's de matí, tarda i nit, fatal. Però de tant en tant, no, clar, quin inconvenient hi ha? No, jo... Sí. No, bueno, l'hamburguesa conté grasses, vull dir, no és un aliment... És un aliment a mi m'agraden molt, jo diria. De fet, m'agrada més les hamburgueses que el bistec. Això, com amb tantes coses, el problema és la dosi. No, ja. I l'acompanyament. No, jo només volia assenyalar que hi ha certs aliments,
com, per exemple, les hamburgueses, que són més barats que altres aliments que en teoria són més saludables com les verdures. I llavors això porta a que gent de rendes baixes abusin d'aquest tipus d'aliments. És això. No, això és... Que hauríem d'abaratir... Que... Hauria, que abaratir els productes... Que hauríem d'abaratir les verdures i les fruites. D'alta gamma és molt difícil. I altres aliments doncs, el es podrien carregar, segur, sí. El govern que això no però... fa. No, no, endavant, endavant. No. Només dic això, amb tota cordialitat. Jo buscaré un altre exemple més. Els frankfurts... Que... No, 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 no. Sí, em toca? Amb tota l'admiració que sap que li tinc i amistat amb el doctor, no en tenen res de pobres les hamburgueses. No en tenen res de pobres les hamburgueses. El problema és que només mengem hamburgueses. No cal que les defensem. O sigui, ja han dit abans, abans menjàvem guatlles, menjàvem conill, menjàvem de la vedella, jo n'he espassejat de vedella, no sé quants ho he fet, jo n'he espassejat de vedella. De la vedella hi ha filet entrecot i molts altres talls. Hi ha el crostó, hi ha el cap de mort, hi ha la tapa plana, hi ha tota una sèrie de coses. Que si ara aneu a les carnisseries no les trobareu, perquè tot són hamburgueses. O sigui, el problema de l'hamburguesa, jo ja entenc, doctor Marina, diu, pobre hamburguesa, de pobre no en té res. El problema de l'hamburguesa és que estem acabant amb la biodiversitat, amb la diferència, amb la cultura alimentària, perquè tot el món només menja pollastre, bacon i hamburguesa. Llavors jo dic, si volem menjar, perdó, si volem menjar pagant picada, jo ara vinc de la ràdio, però s'ha arribat una mica tard, de fer una celebració, de cara a carnaval, l'he gravat, de la botifarra. Que també és carn picada, feta de porc amb un ràtio, si no ho dic malament, i això segur que hi ha entesos, bé jo, amb un ràtio energètic més favorable, diguéssim, perquè és porc i el pollastre tinc entès que són els que el ràtio de despesa energètica i producció de proteïna és molt més favorable, i estic a favor, evidentment, de les vaques que pasturin, fantàstic, jo també hi estic. Però vull dir que el problema és l'empobriment de la nostra dieta i de la nostra cultura alimentària en aquest sentit, el món, no? I que nosaltres per tant hem de defensar les nostres, si volem defensar la carn picada, perquè és no barata, perquè barata ara hi vinc, diguéssim, no cal que ho fem amb l'hamburguesa, fem amb les botifarres, i després de tant en tant, per això ja ho fem, no patiu, el problema és que ho fem massa i que està triomfant. Per tant, jo l'únic que dic és que no és pobre. Si ens hi fiquem és perquè està triomfant i tothom menja. O el que la tria i en menja masses. Saps que sempre passem el mort a uns aquí. Sí. Però, bé, continuem el debat perquè si el centrem en l'alimentació només de l'hamburguesa acabarem. Però només, jo només el que volia dir és que llavors el problema quin és? Del que fa moltes hamburgueses o la gent que en compra moltes? Ah. Aquí hi ha una pregunta més. Perdó, Toni Massanés de la Fundació Alícia. Només una altra cosa. Que això de que han de ser més barates les verdures, fins quan, fins on han de ser més barates? Fins quan hem dit hem de pujar el sou de la gent. A favor, total, començant pel meu, diguéssim, i després tots vosaltres i d'això. Per què els pisos valguin més? Quin tant per cent de la nostra renda dediquem a pagar pisos i quin tant per cent dediquem a l'alimentació? Mireu, fa 50 anys dedicàvem la major part del nostre renda familiar a pagar l'alimentació. S'ha reduït a més de s'ha dividit per 3, diguéssim, els 50 anys. De fet, fa 100 era el 70%, fa 50 era un 35%, ara estem pel 12 o el 15 o una cosa així. Però aquesta renda alliberada, què n'hem fet? I escolteu, paguem més, sí, que ens pujaran els pisos. Mentrestant hem anat abaratint el preu del menjar i els nostres pagesos no han sigut competitius, és clar, evidentment, no? Perquè ells tenen que pagar el mateix, diguéssim, que nosaltres. Què podem fer en aquest sentit? És molt difícil, ja ho sé, jo no ens dono vista. Però una de les coses que podem fer és que no tothom vulgui viure al mateix lloc, que és el que fa pujar els pisos. Mireu, jo visc a Berga. A Berga un bon pis val 350 euros. Un bon pis en una bona zona. Una cosa de les que deien, heu dit abans, no aviat viurem més a la ciutat. Fa 11 anys ja que vivim més a les ciutats, que viu més a les ciutats que els que vivim a pagès.
I el que diu la FAO, no ho dic jo, que pobre de mi no en tinc ni idea, el que diu la FAO és que o tornem a revaloritzar i per tant creem també sistemes de transport, el que jo, em sembla que estic amb tu, perdona, que has dit abans, on sé que ho ha dit, el de Rodalies, peix, etc. No? O realment ens ho creiem, o som tan estupendos, tan vivim en la ciutat, fem sempre les reunions a les ciutats, etc, etc, que al final no hi haurà solució. O realment ens creiem que val la pena això de viure fora, que la gent no ha de viure aquí quan, sí, hem construït molt, mentre hem construït molt el Baix Llobregat i totes aquestes coses, també cada cop tenim més boscos, perquè la gent ja no pot viure a pagès, perquè jo ara tinc que fer 100 quilòmetres per tornar a casa, i els faré de molt gust perquè jo sí que crec. Però alguna cosa també ens hem de començar a creure de veritat, diguéssim. Tots. Ja està, no diré més, perdoneu. Va ser això. No et volia tallar, era per no sortir del cercle de l'hamburguesa, però pots participar quan vulguis. Josep Maria Puiggròs, aquí hi ha un tema que potser no, ja l'heu apuntat, que és l'evolució de la dieta, i és el que ara també estàvem parlant. Quan anys enrere l'home consumia el que produïa el seu entorn, la seva dieta era aquesta i la producció era aquesta. Avui la nostra dieta és universal. Quan un mira la nevera de casa de qualsevol, trobaria els kiwis de Nova Zelanda, les taronges que venen a Sud-àfrica i ens formen les nostres clementines al d'aire, les pomes que ens venen de França i d'això. I tot un reguitzell, si analitzéssim, un bon exercici és obrir la nevera i buidar-la i dir, fer un llistat del que mengem i com. I a pesar de la genètica, a pesar dels fertilitzants, a pesar de que s'ha desforestat d'una manera criminal per produir vaques en el Brasil, el Petén, ara la Xina, si no modifiquem la dieta, no canviarem res. I aquest, per mi, seria el punt número 1. I dintre de la dieta, diu que els homínids, des dels Sahelanthropus tchadensis, que fa més de 7 milions d'anys, han evolucionat el que han menjat, fins i tot evolucionat el seu físic. I potser el futur, dintre del canvi de la dieta, una forma de la proteïna és produir insectes. Les granges d'insectes poden produir en poca superfície mils de quilos de proteïna. No és la pastilla aquella que en algunes pel·lícules sortia que menjarem. Però com que tenim tan bons cuiners, jo crec que faran virgueries amb aquests insectes i ens faran uns plats estupendos. Però ara, bromes a part, en el tema per mi, no sé vosaltres que hauríem d'incidir molt, és en la transformació de la dieta. Sí. Alfons Vilarrasa, una mica pel tema aquest de les larves i els insectes que té el doctor Mariner i en Puiggròs, el que és cert és que segurament serà difícil que ens acostumem nosaltres a menjar larves, però el que sí que està clar és que és un tema que serà d'aquí 8-10 anys, els fabricants de pinsos, les associacions ja parlen de que en 8 o 10 anys molts dels pinsos que es faran servir per la cria d'animals seran produïts amb insectes i amb larves d'insectes. Per tant, jo crec que ja és un futur que el tenim aquí al davant. I inclús si mires per internet ja et trobes pinsos elaborats amb insectes per animals. Jo em referia al consum i a més em referia al consum humà. Els laboratoris de fitosanitaris, jo que he treballat molts anys, ja teníem aquestes granges d'insectes per fer els assajos dels diferents productes. O sigui, la metodologia de multiplicar aquests insectes existeix. Només és qüestió de posar-ho en pràctica i que la gent ens ho menja. La Montserrat volia fer una intervenció. No, jo no volia parlar sobre els insectes perquè desconec el tema, però sí que volia posar sobre la taula que també com a font de proteïna, dintre d'uns anys serà comercialitzable la carn artificial, la carn de laboratori produïda a partir de cèl·lules mare. Això serà en 4 o 5 anys. Jo no... Bueno, no sé, això és... Sembla que no és competitiva a nivell de... Bueno,
Posa-li 4 anys i 5 euros. I bueno, jo no crec que em mengi, en principi, pot, però, per exemple, els animalistes, si volen, les persones que volen protegir els animals, potser troben una font de proteïnes interessant amb aquesta carn de laboratori. O sigui, no sé cap on anirà l'alimentació, però sí que hi ha opcions d'aquestes, com les proteïnes dels insectes o les proteïnes de carn artificial que... Josep, allà hi havia una pregunta. Que poden afectar a l'alimentació que tenim avui. Antoni García Gavarra, m'ha agradat molt la presentació que han fet. Us felicito. Jo estic una mica en l'àmbit de regulació alimentària. Jo recordo de petit, anàvem a comprar amb la senalla i t'ho servien quasi tot a granel i no amb bolcallat, no? Com avui en dia, sinó amb paper d'estrassa. No? I ara, fins i tot, el producte que era granel, que no està elaborat, no està transformat, també tot està embolicat. Passes per aquí la boqueria i és un fàstic. I què se'n fa de tot això? O sigui, tot el tema, a més, els residus es tracta molt malament en aquest país. Obres el contenidor de l'orgànica i sempre està buit. Jo és que m'indigno cada vegada, no? Perquè em sembla que sóc un idiota del país, no? I tot anem així. O sigui, això també s'hauria de canviar, perquè és que no hi ha lloc per tanta merda, i perdó l'expressió. No sé què en penseu, si ho heu tingut en compte, això. Perquè ja no és un tema dels productes transformats, que evidentment han d'anar en un envàs. Però és que ara tot ha estat envasat. És una tonteria impressionant, això. Jo crec que us hi hauríeu de posar, també. No contesta tu. L'envàs en algun moment ha estat també... per donar qualitat, per reconèixer la qualitat d'un producte, no? Ara recordava, per exemple, doncs la denominació de qualitat de la patata de Prada, per exemple, doncs la patata de Prada no es ven en un sac en un comerç, sinó que es ven en un petit envoltori, com un saquet de paper, però que diu denominació de qualitat, patata de Prada, etc. És donar-li un nivell de qualitat i que permet doncs un preu més alt i que permet també doncs el sac de paper, naturalment, de paper amb cartró, i això permet doncs donar-li també una major qualitat i un reconeixement de que aquella patata està produïda doncs en unes circumstàncies climatològiques diferenciades, no? Francesc Llaurador, jo estic a la indústria agroquímica. A mi m'agradaria donar-li una mica un nivell diferent a aquestes discussions. Està clar que hem de menjar cada dia i si pot ser 3 vegades, millor que 2. No? Jo crec que aquest estudi s'ha fet per veure la situació actual i per veure com podem continuar de cara al futur menjant cada dia 3 vegades amb productes de qualitat, segurs, estables i a un preu assequible. La meva pregunta és, i ara què? Com aquest estudi es transforma en polítiques, es transforma en pressupost de la Generalitat, es transforma en algo que farà assegurar que tot el que veiem aquí que ha de continuar i el que veiem que ha de canviar, efectivament canviarà. Clar, això és un estudi de reflexió, és un estudi d'assessorament. Sembla que vostè ha arribat quan ja havíem fet la petita introducció de per què era el CATS, no? El CATS és un consell d'assessorament, no? I aleshores, clar, nosaltres elaborem un informe i el passem al govern. El primer que vam fer aquest informe va ser donar-lo al conseller, a la consellera d'Agricultura, no? Amb cura, també, perquè, esclar, aquest consell, aquest informe, aquests consells, no es tracta de dir-li a la consellera el que hauria de fer, sinó de dir, escolti, nosaltres veiem la situació així, ara vostè mateixa, vostè vegi cap on ha de projectar la seva política doncs agrària, dintre dels mitjans que té, doncs miri com ho pot orientar, però el nostre és només un instrument d'estudi i d'assessorament. Després, la decisió política doncs li correspon absolutament a ella, no? I crec que el CATS faria molt malament, com qualsevol organisme d'assessorament, de dir en un conseller com ha d'actuar. Ella ha de veure que aquest estudi li pot, aquest estudi i el conjunt d'estudis que ha parlat abans
la Montserrat Viladric, quan ha explicat el quantitat d'estudis europeus que s'estan fent sobre alimentació, dels senyors responsables dels instruments polítics que d'alguna manera incideixen en l'alimentació, com són els consellers d'Agricultura o mateix també de Comerç, doncs vegin això, aquests estudis, i vegin cap on va la cosa i cap on ho han d'orientar vostès, no? És en aquest sentit, no? Després, és que... És per completar. Ah, va. No, no, ja te la passen. Són amables, però... No, és només per completar. A França, bueno, que és un país que potser el tema de gestió del territori es fa d'una altra manera, des de fa molts anys, jo vaig fer la meva tesi doctoral l'any 83 sobre aquest tema, que és la classificació de les terres agrícoles, que és classificar les terres en funció de la productivitat agrícola que poden tenir, de manera tal de deixar les terres que són més dolentes per l'urbanització i aleshores utilitzar les terres agrícoles i fins i tot recomanar quins conreus s'han de fer a cada terra diferent. I aleshores això, bueno, això va començar l'any 83, tota França està cartografiada en això i totes el que seria tots els plans d'ocupació de sòl que es fa a nivell municipal, i totes les autoritzacions urbanístiques estan basades sobre aquesta cartografia de terres agrícoles que es fa a un nivell pràcticament al metro quadrat. Aleshores, això és el que jo volia saber, si algun dia d'aquest informe algun dia podrem fer, no dic algo similar, perquè cada país té la seva guerra i fa les coses de la seva manera, però si algo similar d'una política concreta i de coses concretes es podria fer més, jo diria, més enllà de tenir un informe que està molt bé, que és molt amè de llegir i que, bueno, que ens doni informació. Bueno, jo senzillament volia afegir una mica amb la pregunta que feies, és a dir, tot això, com ho podem posar, com ho portem a la pràctica amb les polítiques? Clar, això és responsabilitat, diguéssim, dels que executen les polítiques, com ha dit el senyor Vallvé, nosaltres som un consell assessor, però sí que una de les idees importants que ja he dit abans, però vull tornar a insistir en la importància d'integrar les diferents polítiques. I aquí lligava una mica amb la intervenció que ha fet vostè abans, parlant de dir, bueno, el tema dels plàstics i els envasos, perquè realment el tema de la quantitat d'envasos que s'estan generant i la previsió que hi ha d'envasos de plàstic que generaran creix molt. I per un altre costat tenim el problema del malbaratament alimentari i també es diu molt que gràcies als envasos de plàstic es pot reduir el malbaratament alimentari perquè fan racions més petites i fan un model d'envas que permet allargar la vida útil del producte. Llavors, bé, volem reduir el malbaratament alimentari però no volem fer envasos, no? Per tant, aquí tenim una petita contradicció, llavors la manera que hem d'intentar trobar una solució conjuntament, no? I això jo crec que potser a l'hora de posar-ho a la pràctica caldria identificar quins són aquells punts claus que s'han de moure i agafar els actors que participen en això i intentar trobar solucions que ajudin a avançar tots una mica, no? I al final provar-ho, o sigui, al final és anar intentant avançar i corregint quan veiem que una cosa no funciona. Hola, jo sóc la Míriam González i ara estic treballant a l'Agència de Residus. I bueno, volia mencionar dues coses. D'entrada, el que estaves dient ara, bueno, és evident la complexitat de tot el sistema. Per mi una contradicció molt patent és que estem molt ocupats o preocupats pels insectes que menjarem en el futur o les hamburgueses que menjarem en el futur. I alhora tenim aquesta dada de que un terç de tota la producció actual no s'està menjant. Però jo crec que només aquesta dada ja ens hauria de fer com parar màquines, perquè és un indicador claríssim de la insostenibilitat de l'actual, dels molts dels models alimentaris actuals. Llavors, bueno, per mi sempre, suposo que com a humans ens interessa molt més investigar, innovar i anar cap a coses noves que no pas estalviar o coses així que sonen molt més avorrides. Però al final per mi és una dada molt impactant. I l'altra cosa que volia dir, lligat amb la com aterrar les propostes que feu, és que precisament demà presentem el primer pla d'acció per a la reducció del malbaratament alimentari a Catalunya, on bueno, hi ha més de 47 organitzacions implicades, públiques, privades, entitats i demés, amb la idea de portar a terme molts projectes per reduir aquest malbaratament.
amb molts reptes per davant perquè hi ha molta complexitat, contradiccions, encontres, però amb la idea també d'avançar en aquesta línia. Andreu Peix, m'he deixat una cosa. Quan he sentit grip aviària he dit ai. Fa 15 dies, 3 setmanes, aquí dalt vam fer una xerrada sobre els grans fraus de la ciència i va sortir la grip aviària. I aleshores, en aquesta casa, jo som molt assidu, en aquesta casa ja es va parlar de la grip aviària i ja es va dir totes les grips són aviàries. Alguna, a més de ser aviària, és porquina, per això una vegada va sortir la porquina. Però totes les grips són aviàries. Si es vol parlar d'aquesta grip, H5N1, i no fer servir més aquesta paraula. Per tant, us recomano que ho traieu. Allà darrere. H5N1. Sí, és la soca. A veure, Marina, una altra vegada. És la soca. Per saber exactament quin virus és. Respecte a les polítiques de la Generalitat, des de ja fa, em sembla que va ser l'any 17, es va crear el Consell Català de l'Alimentació, que és un organisme de l'administració i que s'està posant en marxa si les circumstàncies polítiques globals ho permeten. I per tant jo crec que podrà aprofitar molt bé, entre altres coses, aquest informe per fer polítiques, a més interdepartamentals. I és més, jo ara vinc d'una altra reunió que és el Canal Alimentació, que vol crear també el Departament d'Agricultura precisament per abocar en els medis de tot tipus informació solvent sobre els aliments i l'alimentació que cal menjar i que no cal menjar. Però no resisteixo, deixo dir una altra cosa. En el fons, si avui, per exemple, doncs ens estem alimentant pitjor en totes coses, és perquè la gent canvia la manera de comprar. Estem matant el petit comerç que permet el consum de proximitat i ens anem tots el cap de setmana en aquests antres que en diuen centres comercials, no? Que hi comprem per tota la setmana, calculem malament, afavorim el malbaratament i a més no hi anem a peu sinó que hi anem amb cotxe. En canvi, abans, quan passejàvem pel barri per comprar, doncs anàvem amb el sanatge, aguantàvem un pes i gastàvem energia, dit sí, entre les coses. Per tant, jo voldria aquí recordar una frase que a mi m'agrada molt d'un economista francès que es diu Christian Jacquiot, que diu, quan comprem, i això inclou els aliments, decidim la societat en què volem viure. Per tant, que cadascú doncs s'ho pensi, no? Perquè molta gent no pensa gaire a l'hora de comprar. Sí, jo afegint una mica el que deia aquesta senyora i el que m'ha dit aquest senyor molt amablement al davant, que em deia que el 65, que ara la Unió Europea vol rebaixar un 65% els residus que es recullen, hi ha un projecte de la Unió Europea justament de que els envasos plàstics dels aliments frenar-los al màxim, amb alguna excepció, per exemple, aliments d'ús mèdic que estan als hospitals o dels biberons unidosis dels que acaben de néixer, no? Per un tema de contaminació possible. Però jo penso que això és molt important, perquè no necessitem anar, jo entenc que ha d'haver-hi un problema entre la higiene i utilitzar altres coses. Hi ha altres mecanismes, com és, per exemple, congelar les coses. No, i tot això, abans parlaven dels McDonald's i així, i quan vas allà, el problema ja no és l'hamburguesa, és que tota la porqueria que et donen, el paper d'alumini, patates fregides amb oli de cacauet, i tot això, i demanes un peix i diuen, què és això d'un peix? Aquest és el veritable problema, i contra això haurien d'anar. Com que veig que puc dir una altra cosa, dues coses. Una, amb el tema dels insectes, jo treballo en un lloc on investiguem una mica, no, el que menjarem en el futur perquè sigui sa i sostenible, i per exemple fem hamburgueses, doctor Mariner. Ens dediquem a desenvolupar hamburgueses vegetals fets a partir de llegums, que a més tenen sang, ho sembla. Sí, sí, és igual. Sí, sí, sí. No. Al contrari, vol, o sigui, el que fan els americans, llavors ens ho mirem molt, els Impossible Foods o els que estan fent carn de laboratori, precisament és que sembli carn, perquè nosaltres volem carn. Nosaltres volem carn, com a éssers humans ens agrada molt la carn.
Per tant, volem hamburgueses o botifarres. Jo crec, el que he dit abans, m'ho crec, eh? Jo crec que ara defensem una mica la nostra cultura alimentària, cadascú a casa seva, nosaltres aquí i els altres a cada casa, o no anirem bé. Que és el mateix que ha dit vostè després quan ha dit lo de la proximitat, totes aquestes coses, la biodiversitat, tot això. Però a part d'això, és evident que el que no podem deixar de dir, de ser, em sembla que ho va dir el Dalí, això és moderns, i per tant també estem mirant com fer hamburgueses d'aquestes, que semblen hamburgueses absolutament de carn, però que són absolutament de verdures. Però a part d'això, també hem treballat els insectes, i hem intentat desenvolupar pastes amb insectes, totes aquestes coses que no sé què ha dit, que els cuiners, nosaltres tenim cuiners treballant amb tecnòlegs, nutricionistes, biòlegs, tot això, investigant, per fer pastes, per fer etcèteres, que a partir dels insectes. Sabeu quant ens han costat els insectes que hem comprat directament a les granges, que a més per ara aquí no es poden comprar, i tot això per investigar el quilo? Ho sabeu? No. 500 euros al quilo. 500 euros al quilo. Sembla que, ho dic perquè encara està la cosa... Està la cosa, sí, ho dic perquè sostenible i ecològic, bueno, demaneu, 500, sembla que al final en vam treure uns per 200 i pico, i encara no són sostenibles les granges. Ho hem estat mirant i l'altre dia, em sembla que a l'IRTA va estar un parell d'investigadors nostres en una sessió que hi va dedicar l'IRTA això. En canvi, com has dit tu abans, mireu, abans parlàvem del peix, no? de que ens interessa poder continuar menjant peix. A Catalunya, el peix que mengem de les nostres costes és un 15%, alguns diuen, els altres amb gent de fora, però en canvi els nutricionistes ens diuen, jo també tinc unes quantes treballant al meu costat, que el peix és molt bo per menjar, jo me les crec, llavors alguna cosa haurem de fer, diguéssim, no? Doncs es veu que, per exemple, les truites de riu, que eren una cosa molt bona, i a més és biodiversitat autòctona, i per tant és el que sembla que hi hauríem de tenir a les nostres antigues peixifactories, totes aquestes coses, vegetarianes tampoc en són, com nosaltres, de natural. Es veu que si els hi dones verdura, exploten. Literalment. Les truites de riu? Literalment. Exploten? Però en canvi, jo en soc de pagès, he anat a pescar, i sabeu en què pesquem les truites? En mosquit. Per tant, els agraden molt els insectes. Nosaltres, us prometo que a l'Alícia continuarem investigant per veure si aconseguim fer més bons els insectes i tot això, però mentrestant, jo proposo que igual, primer que els hi donem a les truites. No? Jo demanaré paraula, també. Perdó. Jo abans, quan he parlat dels insectes, no parlava de com una història que anem a fer, sinó la meva intenció, en el que jo deia, era de que s'imposa una evolució de la dieta. I un exemple pot ser els insectes, un altre exemple poden ser també millorar les pèrdues, no que no hi hagin pèrdues, millorar tots aquests tipus que heu dit, tot el que heu dit ben posat i ja és la solució. Però el de la dieta, si nosaltres mirem la història de l'alimentació i no cal dir la història de l'alimentació de cada un, abans, i ho torno a dir, la gent menjava 3 àpats grossos a l'any, per Nadal, per Pasqua, i si es moria un parent, perquè aquell parent a l'enterrar feia el banquet de defunció. I algunes vegades una quarta, que era per la festa major. I la resta es menjava, i tots els que sou aquí ho sabeu, o molts, el que hi havia a l'entorn. I eren unes patates amb cols, un trosset de cansalada, i s'havia acabat. I el món, quan jo feia primer de batxillerat, hi havia 3.000 milions d'habitants. I llavors aquí a Catalunya menjàvem bàsicament una mica millor, però d'això. Què ha passat al món? Que el món ha augmentat el poder adquisitiu i tots han volgut fer el mateix. Però fins fa poc això no era un problema, perquè nosaltres érem uns quants. Era el món occidental més al Nord-Amèrica. A partir de que a la resta del món va dir nosaltres també volem menjar hamburgueses, fins i tot gent que no n'havia menjat, els asiàtics, que era l'arròs el seu aliment bàsic. Doncs els asiàtics avui a la Xina també volen menjar. I aquí és on hi ha hagut tot aquest fenomen. I aquest fenomen, si no som conscients bé de que
comença per nosaltres mateixos, de no fer aquests excessos de proteïnes, aquests excessos de desequilibri alimentari, i que això costa molt. I tornem a una dieta més reduïda, no ho solucionarem, perquè haurem de buscar un altre món. Jo, vaja, i el dels insectes per mi és una anècdota o és una cosa, però és una cosa a pensar-hi com tantes altres. Sí, com que veig que l'informe tenia dues pàgines, hem anat amb una i ara me'n volia anar a l'altra, que era com assegurar la producció. He vist que heu fet moltes recomanacions, però n'hi ha una que realment no veig que no hi surt i que jo crec que podria ser interessant, i és canviar la governança dels territoris rurals. És a dir, en aquests moments cadascú tira pel seu cantó, i com que cadascú tira pel seu cantó, pues el senyor de Sanitat diu que tanca el CAP, el senyor d'Educació que tanca l'escola perquè no sé què, total, que al final arribem que no hi ha massa crítica suficient per aguantar un territori. Hi ha llocs que el que han fet és fer una governança integrada tenint en compte la totalitat i veure què fa falta perquè realment la gent continuï vivint allà, perquè no només és que es guanyi la vida, sinó que també tingui una qualitat de vida i uns serveis, no? I això potser es podria haver inclòs, no sé si ho heu valorat o no. Jo crec que teniu molta raó. La part de la governança com a tal, no que no l'hem inclosa, sí que hi ha un apartat que parla de la importància de dotar les zones rurals amb tots els serveis necessaris per viure, perquè la gent tingui ganes de viure allà, no? Perquè si al final és molt millor, és molt més còmode, molt més, ja sabem, no? Una mica el que pot passar, doncs, Si no tens accés a portar els fills a l'escola, si no tens un hospital a prop, si tens problemes de connexió amb la banda... Ai, no se'm sent. M'heu sentit, el del final? Bueno, doncs això. Vull dir que aquest apunt sí que l'havíem fet, però no li havíem donat l'enfocament de la governança. Que això és important. Soc en Ricard Estrada, i amb la línia una mica també genèrica que explicava el Jordi, em sembla que s'ha passat bastant així com de pressa en el tema de la geoestratègia dels aliments. És a dir, s'ha donat com assentat de que s'acabava la zona còmoda, diguem-la, de l'estabilitat. Però avui estem en una situació d'inestabilitat permanent, d'immigracions, de canvi climàtic, de vagues. És a dir, jo recordo una vaga no fa massa anys, que Mercabarna va quedar sense subministraments perquè tres camions es van fer vaga de camions i tres dies no va haver-hi subministrament a Mercabarna i les grans superfícies ens van quedar buides. I va haver-hi alarma social amb aquest tema, no? I això es pot provocar qualsevol dia. Bueno, aquí s'ha passat fa 15 dies amb els taxis, no? És a dir, i davant d'un gran congrés mundial i amb una catàstrofe que s'ha solucionat, gràcies a Déu, no? Per tant, aquest punt del mengem futur, aquest és un puntal que l'heu contemplat, però l'heu passat, ja ho, per fer-ho fàcil, entenc, o perquè teniu un dia de donar una resposta, que vale, doncs ja està bé. Però no és un tema menor, per tant, ho poso sobre la taula. El dia que el petroli va en torn de 60, vagi a 75, hi haurà un cataclisme inesperat, els pagesos no podran perquè la mongeta de noció no arribarà més barata que no sé quantos, vull dir, per tant, aquests temes. Clar, el tema de les taronges de Sud-àfrica, per què passa això? Doncs perquè la Unió Europea, que viu en el món mundial, acorda també donar menjar als de Sud-àfrica, i doncs els de València, doncs, que no estan atents o estan mirant la lluna de València, no se n'enteren de que els hi han pres una part del mercat, no? Per tant, els temes globals no són menors, i per tant el futur aquest de conjuntura de l'autoalimentació, que em sembla que era una mica l'esperit del conseller que va encarregar el tema, per mi és una qüestió que hi ha un buit que no s'ha pogut afrontar o no s'ha sabut afrontar, no vull criticar-ho, però és el punt que a mi em fa falta amb tot aquest estudi, com a mínim, o engegar-ne un altre que contempli tot això.
perquè la qüestió aquesta de la geoestratègia general de l'alimentació, a més amb un punt que heu aportat també, que és la feblesa, la taxa de cobertura està al 100%, però només amb dos grans puntals. Home, per tant, no tenim una agricultura equilibrada, amb una biodiversitat també que està en mans de lo que digui la Unió Europea, d'això ho pago o no ho pago, vull colza o no vull colza, vull blat o no vull blat, el pago o no el pago. Per tant, no tot és porc i tot és fruita dolça i fruita de pinyol. Alerta, en tot cas, per tant, el futur del que mengem està contemplat en tot això, que per tant ja està bé, però hi falta un complement, una denda gruixuda també que contempli aquestes coses. No és una crítica, sí que és una aportació que valdria la pena potser intensificar. Res, gràcies. Nosaltres vam és que el tipus d'estudi que ens portava a examinar les possibilitats de producció autòctona era un altre tipus d'estudi totalment diferent al que hem fet. Llavors això sí requeriria un altre treball d'aquest tipus. De totes maneres, el món està tan globalitzat que és molt que els pagesos o les grans empreses agràries planten, produeixen el que els dona més beneficis. I llavors és molt difícil incidir en aquest tipus de comportaments des d'un punt de vista local, diguéssim. De totes maneres, jo crec que sí que a l'estudi diem i repetim que s'ha de promocionar la producció local. El que passa que la producció local, quan és en llocs com Catalunya, que no es pot fer en grans quantitats, que resulta més cara que la producció que ve de fora, ens pot passar com les taronges valencianes, que la Unió Europea canvi d'idea i llavors comenci a deixar importar fruita dolça d'altres països del tercer món. Vull dir que és difícil, no és fàcil. No és fàcil. Jo crec, si a mi em pregunten quina és la solució per l'agricultura catalana, jo diria una de les solucions és incrementar la qualitat dels aliments i fer aliments d'alta qualitat per ser consumits al quilòmetre zero. Però això té un cost molt elevat i això satisfarà la demanda, ho podrà pagar unes certes persones. Si després, si pensa, i això és bo per tots, doncs tots els pagesos igual no estan d'acord, hi ha uns altres que prefereixen produir grans quantitats perquè els hi surt més rentables, són molt més competitius, poden sortir a l'extracció i vendre més. No sé, ja és una barreja de totes dues coses, dels dos extrems, que és difícil generalitzar i dir que és el millor i que és el pitjor. No sé. Hola, jo soc l'Anna Anna, de Serveis Socials de la Diputació de Barcelona. No se sent? No. Jo, com que vinc del ram social, vull dir felicitar-vos perquè l'informe incorpora aquesta atenció a les persones en situació de vulnerabilitat, que trobo que està molt bé el fet de no vincular l'accés a una alimentació adequada, desvincular-ho del que és la distribució d'aliments, que ho feu un incís en l'informe, no? Perquè no es tracta tampoc de generar aquest doble sistema d'accés a l'alimentació, un per persones amb una determinada renda i un altre per persones que són més pobres, no? I per això comenteu, i en aquest sentit està molt bé, el reforç de les rendes familiars i també del sistema de protecció social en general, de polítiques d'habitatge, de la renda garantia ciutadana, etc., no? I també volia destacar el tema que dèieu de l'estratègia alimentària de Catalunya, no? Aquesta proposta que feu de l'estratègia alimentària de Catalunya, i en aquest sentit us volia també fer-ho com una pregunta o demanar-vos què en penseu, perquè hi ha molts municipis a nivell local doncs, que estan també intentant desenvolupar estratègies a nivell alimentari i a nivell local, no? Des de serveis socials també els impulsem a seguir aquesta línia, perquè si bé des de serveis socials rebem aquestes necessitats de les persones que venen a serveis socials directament a demanar aliments,
I les treballadores socials, els professionals del món social demanen com podem fer un canvi de model per no seguir amb aquesta línia de distribució d'aquesta doble via, no?, d'accés a l'alimentació. Bueno, què en penseu, no?, d'aquest fet, doncs, també de tenir aquesta idea de l'alimentació no només com a accés, sinó tenir en compte la salut, la sostenibilitat, com esteu plantejant, no? El jefe. No fos una crítica a l'informe, perquè tot sempre és millorable. Soc l'Arnau Caral, que soc el director del CATS, del Consell. Dos elements, una mica amb el que dius, Ricard. Jo crec que un dels punts que potser avui hem passat molt per sobre, però és aquesta resiliència del sistema, és a dir, davant d'una situació global difícil de controlar i molt complexa, en la qual un dia una decisió d'un polític en un país et canvia radicalment tot el teu sistema, doncs, ja tenia elements de control, i un dels elements, per exemple, és, i nosaltres l'informe ho dèiem, de dir, escolta, en l'àmbit de la producció has de garantir tenir terrenys agrícoles disponibles, que no vol dir tenir només les terres allà, sinó un actiu, i per tant una població preparada, i has començat a tenir un, diguem-ne, un pla de contingència a llarg termini, llarg termini vol dir que s'ha de forjar a llarg termini, i que vol dir tenir els actius a lloc, i això és un tema important. I jo recordo un exemple d'un que més o menys tots tenim una aventura, experiència plantant, tenint hort o així, i hi ha un poble, hi ha un senyor que es dedica a vendre planter, i un dia li arribo i li explico que tinc uns amics que es dediquen a veure si poden plantar, si poden fer cultius hidropònics per totes les àrees, per posar a totes les naus industrials de l'àrea metropolitana, per tenir, no, doncs tenir allò, el consum, la producció alimentària just al costat del gran consumidor. Jo li vaig vendre molta il·lusió, em diu, escolta'm, i per què ocupem el delta del Llobregat? Que el tenim terres, que ja tenim el substrat i tot plegat, no? A vegades també li diu la Míriam, que fem grans invencions quan realment tenim els recursos i molt bé de preu. I pel que feia també el tema del tema de la producció, la part aquesta més d'implicació dels municipis en temes alimentaris. Vam ser l'altre dia com a CATS, ens van convidar a assistir al Comitè Econòmic i Social Europeu, o sigui, tot un plantejament sobre com intentem implicar a tots els actors en la creació d'una política alimentària, reconeixem-nos tots els problemes i reconeixem les febleses, els reptes, i busquem solucions conjuntes. I aquí hi havia molts actors, hi havia la Comissió Europea, hi havia el Parlament Europeu, hi havia tot un conjunt d'actors, alguns més conservadors que altres, perquè a vegades quan es qüestiona la teva feina, tu ja ets conscient dels reptes, però quan te la qüestionen, la qüestiona la teva feina, no acaba d'agradar, i altres eren molt més llançats. Però un dels punts interessants allà és que es plantejava que només a Alemanya i a Dinamarca i a Àustria i a Suïssa hi ha més de 50 consells de l'alimentació a nivell local. Per tant, aquest Consell Nacional Català de l'Alimentació a microescala, amb el qual el que estan fent és dir, escolta'm, ens posem d'acord al món local, alguns científics que viu i alguns tècnics que viuen en el municipi, més els agricultors, més les escoles que poden ser consumidores, per tant, les botigues, i per tant creem petites microestratègies que també garanteixen a vegades tenir els actius molt més propers, no? I per tant també generar una cultura alimentària, i quan els nanos veuen que els tenen els productors dels productes que mengen al costat, i per tant generen tota una consciència, no? I per tant són consells que no són consultius, sinó que són consells, diguem, de transformació i de concertació, de concertació per a transformació de les polítiques alimentàries a escala local. I és crec que són exercicis molt potents, a dir, escolta'm, reconeixem-nos conjuntament, coneixem-nos, veiem el problema o els problemes i intentem trobar solucions. Evidentment que hi ha temes que no depenen d'escala local, però almenys garanteixes uns mínims. Jo volia fer un comentari d'un dels punts que heu tocat, que era del tema de la recerca, perquè a mi em sembla, vaja, de la part d'agricultura que jo conec més, i aquí a la sala hi ha molts que són tècnics i molt coneixedors del tema de producció agrària, aquí a Catalunya és que és molt variat, hi ha molts conreus diferents, no hi ha un sistema que et valgui, una recomanació que et valgui per la horta, que et valgui per la poma de Girona, no? I no hi ha veritats absolutes de la manera
de gestionar-ho. I el que sí que crec és que no, el que no es pot perdre és gent que investigui i que estigui al dia i que estigui en actiu i tècnics que puguin entendre i comprendre i traslladar les necessitats del sector, perquè si hem d'estar preparats, doncs, si hi ha un canvi de clima o si hi ha una circumstància que tu necessites alguna cosa, les persones i el coneixement que tinguin és els que ens poden ajudar a sortir. I jo crec que malauradament doncs, això s'abandona una mica, no? Que sembla que bé, ja ho faran a fora, però tu necessites aquí aquestes eines. No es fa d'avui per demà un expert o algú. I el coneixement doncs, és complex. Tu per entendre una estratègia i aplicar-la al teu camp i que puguis treure un rendiment, doncs has d'estar format i has de ser capaç de preguntar, d'entendre i d'aplicar. I jo crec que aquí s'hauria de fer un esforç gran en mantenir un nivell que tenim gent, però jo crec que els recursos no incrementen i al revés. No, que, no sé què opina gent de la sala que està en aquest món, no ho sé. Hola, bona tarda a tothom. Soc Josefina Pleixats. Soc de la ICEA i també pertanyo al Departament de Ciència Animal i dels Aliments de la Universitat Autònoma de Barcelona. Volia dir que estic totalment d'acord amb el que acabes de dir, Esther, perquè això és necessari, no que sigui així, per poder tirar endavant i per mirar el futur. I per altra banda, doncs, també voldria dir que aquest document de Mengem Futur crec que és un document que ha estat una iniciativa, jo crec que molt valuosa pel nostre país, que l'enfoc, i ho ha dit el senyor Ballbé, no, és poder fer un document per assessorar el govern de Catalunya, el que tenim ara o el que podem tenir en un futur, incert, per cert, no? Sí, molt incert, malauradament, i que sí que marca unes directrius, és un primer document que es fa en aquest sentit, no? I jo penso que els punts que tracta, que posa aquí en el seu títol, doncs es tracten com per primera vegada i crec que és un motiu de reflexió. Penso que totes les consideracions que es fan i les recomanacions que es fan estan pensades de cara al futur i que o sigui, és una manera de poder garantir en el fons, és poder garantir que en un futur, amb un canvi climàtic que tenim cada dia més sorprenent, no cada dia més acusat, doncs de poder tenir nosaltres aliments i poder ser, si podem, autosuficients. En aquest moment, per alimentar la nostra població, no ho som d'autosuficients, no? No ho som en absolut. Amb el canvi climàtic, una de les coses importants és que puguem ser autosuficients, que no haguem de dependre tant d'aquesta globalització, almenys aquesta és la meva visió i d'alguns companys meus, no, que per exemple també doncs, col·laborem amb l'informe del canvi climàtic, no? Ho veiem d'aquesta manera. Per tant, això què implica? Doncs implica investigar, com deies tu, Esther, i implica una altra cosa molt important i que el president del CATS també ens ho ha comentat, l'Arnau Caral, que té efecte en l'educació. O sigui, el que hem de començar a fer, jo penso aquí a Catalunya, tant pel canvi climàtic que té a veure amb els aliments i de cara al futur del que mengem és una bona educació a les primeres etapes, no? Fins a arribar a la universitària o a la professional, la que sigui. Jo crec que en aquest país això ens fa falta, aquesta consciència de respectar, a més, molt la professió d'agricultor i de ramader, que la societat no la té ben considerada. Crec que s'ha de dignificar, hi haurà alguna persona aquí que aquest discurs ja me l'ha sentit més d'una vegada, però crec que això és molt important, no? Que les persones que produeixen els aliments siguin uns professionals com som els altres en altres camps, no? I que es respectin i que tinguin un paper important, com a França, per exemple. Abans ha sortit l'exemple de França, doncs amb això ens hauríem d'intentar d'assemblar a França. Els francesos això ho han aconseguit. Tu vas a visitar un ramader i aquell ramader està content de ser ramader, eh? I t'explica el que fa amb una gran satisfacció. Ho puc dir perquè ho he fet, no? Vull dir, això m'ho he trobat, no?
I en canvi aquí no, aquí tenim uns agricultors i uns ramaders que es queixen sempre. Que això també és una tradició que tenen, eh? També és una tradició, sí. Però es queixen sempre. Doncs hauríem de començar per evitar el despoblament de les zones de muntanya, oi, amic de Berga, evitar el despoblament. Bueno, els meus companys de l'ICEA també saben que jo treballo en un projecte per evitar precisament això, el despoblament, recuperar antics camps de conreu, que ara estan plens d'arbres, són bosc, recuperar-ho i intentar això, no? Mentre les persones que es dediquin a això no puguin estar considerades i satisfetes de la feina que fan, doncs què és el que faran? Produir aquell producte que la comunitat europea els hi subvenciona o bé que hi té més marge de negoci, no? I això no és el que necessitem en aquest moment aquí. Per tant, bueno, jo us felicito per la iniciativa d'aquest document, també pel seu contingut, i penso que és un primer pas molt important i, a més, com molt bé ens ha dit la Montserrat, no? És una iniciativa que a més la compartim amb altres països del món, no? Que també ho han fet, i alguns amb posterioritat. Per tant, felicitats. Sí, bueno, jo solament volia comentar que sí, que nosaltres a l'informe parlem de prestigiar la professió de pagès, això és un dels punts. També diria que hi ha un sector que ho ha aconseguit això, que és el de la producció del vi. La producció del vi, els que són pagesos, aquests, han aconseguit prestigiar la seva professió. Potser tindrien que estudiar, a veure si es pot copiar aquesta estratègia. Quines estratègies han fet que el sector del vi siguin uns pagesos respectats per tothom? Venerats, quasi, per alguns. No, jo volia afegir, complementant el que havien comentat, home, fa molt temps que es preocupa el govern de Catalunya del tema, per exemple, de la recerca. L'IRTA, la creació de l'IRTA, va ser una llei que va aprovar el Parlament de Catalunya en la primera legislatura i em sembla que va ser la primera llei que es va aprovar per majoria absoluta. O sigui, tots els partits, totes les tendències polítiques, tothom va estar d'acord amb que la recerca en el camp agrari era fonamental. Fos quin fos el partit que governava o el que feia oposició, tothom va estar-hi. Això em sembla que és un tema positiu. El tema del canvi climàtic també, esclar, el primer territori a nivell de la península que va tenir una conselleria de medi ambient va ser Catalunya, no? Vam crear una conselleria de medi ambient, o sigui, en aquest sentit va ser positiu. Dignificar la població agrària, home, jo demanaria que mirin les escoles d'agricultura, doncs, que el Departament d'Agricultura havia creat, no? Jo recordo una escola d'agricultura que em va semblar, quan es va inaugurar, que vaig tenir la circumstància en aquell moment d'assistir-hi, que era un edifici gran, potser una mica ostentós, no? Va comentar algú. A mi se'm va costar un agricultor d'aquella comarca i em va dir: que és maco aquest edifici, eh? Diu, miri, diu, jo veig moltes famílies que diuen el meu fill estudia a la Universitat de Barcelona i jo penso, doncs el meu estudia aquí, que aquest edifici és tan bonic com el seu. Això és una cosa d'aquelles que també d'alguna manera volia dir que aquell home doncs estava orgullós de que el seu fill estudiés en aquella escola d'agricultura. No? No sé si l'edifici era ostentós o no, en tot cas perquè aquell home no ho era. Montsep, de... Em dic Montse Martí i soc de l'ADB de Selmar, de cultius d'horta, de la zona del Maresme. Jo només remarca un apunt, s'ha parlat molt de prestigiar, diguéssim, el pagès, el sector productiu, no? Nosaltres treballem en un sector d'horta, sobretot de Maresme, Llobregat, etc., que s'ha esforçat molt en aquests últims anys. Estan aplicant tècniques molt innovadores, tècniques molt de sostenibilitat, i cada vegada menys l'edat, diguéssim, del pagès és molt més gran, és a dir, no hi ha una generació que li segueixi. Es perden terres i això només té un únic problema, i és que no, o sigui, econòmicament no és rendible. O sigui, no els hi paguen prou pels aliments que ells estan produint. És a dir, que si no cuidem aquest sector, que el tenim proper, el tenim de qualitat, el tenim aplicant unes tècniques pioneres, ja podem estar parlant de menjar, però menjarem de la resta d'Europa, no menjarem del nostre propi menjar que cultivem.
I abans, quan heu dit el vi, la producció de vi poder era una de les que ara, justament aquest dematí, jo he estat parlant amb un pagès que té vinya i té horta, i m'ha dit que ja sap, i els hi han dit, que el raïm aquest any valdrà molt menys cèntims que no pas l'any passat. És dir, que si un d'aquests aspectes és cuidar el sector, és cuidar, diguéssim, les terres de cultiu i és cuidar el sector. El sector, si el sector per ell sol no es guanya la vida, no anirà endavant. Vull dir, si no hi haurà manera. O sigui, no sé què s'ha de fer, no sé si és aquest el fòrum per exposar-ho, però si volem que tot això estigui endavant, el sector primari s'ha de guanyar la vida d'alguna manera o altra. Això s'ha d'intervenir a la cadena. Jo crec que el sector primari no té una força per negociar amb el sector transformador o amb el sector de la distribució molt petita. I llavors aquí està el problema fonamental per la qual els marges de beneficis són apropiats per qui té més força negociadora, que en aquest cas és el sector de la distribució o el de la transformació. Vaja, jo crec que part del problema és aquesta, poden haver-n'hi altres, però part del problema és que la cadena alimentària no és una cadena competitiva, sinó que hi ha grans oligopolis que controlen el mercat i ofereixen uns preus que el pagès ha d'acceptar perquè no hi ha ningú més que ofereixi cap preu per aquell producte. I això, és molt difícil de modificar. Dubto que el govern de Catalunya pugui fer-ho. Com no s'hi posi la Unió Europea, jo no crec que això tingui una solució fàcil. O que els consumidors ens atipem i fem polítiques de consum de proximitat, i llavors sí, que la demanda canviï, per exemple, que ens dediquem a consumir productes de proximitat. Que jo crec que hi ha força gent que ho comença a fer, o almenys jo estic envoltada de persones que ho fan, no sé, suposo que no és suficient, però no, són forces molt poderoses. Sí que... Bé, jo volia incidir en el sector del vi, però abans volia fer una reflexió sobre la recerca. L'IRTA va ser un gran pas. El que passa que sabem que la recerca és lenta. Trobar una nova espècie, varietat de fruiter, ho sabem, costa 10 anys. Trobar una varietat nova d'hortalissa costa també bastants anys, i entremig els anys que nosaltres hem perdut perquè per qüestions òbvies i sabem que no es feia recerca, va ocupar el món moltes coses. Per exemple, l'estat espanyol era el primer productor d'ametlles del món. Quan l'ametlla va arribar a Califòrnia, van trobar noves varietats i van fer el rec per goteig, i Califòrnia va ser la mestressa de l'ametlla i les nostres ametlles se'n van anar al d'això. Quan el Montcada, el Montserrat, les varietats aquestes que havia desenvolupat la Generalitat Republicana i el Servei de Terra Campa havia fet, després de la guerra, tot això, només el Llobet, per exemple, que vosaltres recordareu, el cultivava o a Torre Bonica o a la seva finca d'això. I les noves varietats de cereal doncs van venir de fora. Les varietats d'hortalissa que teníem totes a la vora i de tomàquets van ser substituïdes bàsicament per holandeses. I els holandesos, a més, ens venen la tecnologia, ens venen la llavor, ens venen els artròpodes útils per poder fer la lluita biològica i ens ho tanquen tot. Després, i llavors la vinya, que des de l'ICEA li tenim una simpatia enorme i fa molts anys que impulsem la qüestió de les varietats autòctones, això que deia. A la vinya encara s'hi serà temps. S'hi serà temps
perquè hi va haver també en aquest període el període que tothom deia per què hem d'inventar, que inventin ells. Si a Bordeus ja han inventat Cabernet, si a la Borgonya ja han inventat el Chardonnay i el Pinot Noir, per què nosaltres ens hem d'esforçar a millorar el xarel·lo, la garnatxa i tot això? Això no cal, això és del passat. Però hi va haver una sèrie de pagesos, hi va haver un canvi d'òrbita, hi va haver la creació de l'ICABE, hi va haver la creació de la formació, l'escola universitària Rovira i Virgili, les escoles de Falset i d'Espiells. Hi ha hagut unes noves generacions formades amb un esperit que han dit potser el de la terra val la pena. I es van millorar els colons i es va pensar que el xarel·lo no era tan dolent. I avui la garnatxa negra, que nosaltres en els treballs que estem fent anem dient que és catalana, la garnatxa, doncs la garnatxa negra s'està convertint en una varietat que està pujant al nivell d'acceptació mundial. Tant que ja potser es parla, potser en el futur pot desbancar una mica el cabernet. Per tant, aquest sector és simpàtic perquè ho ha agafat. Però hem de procurar que tots els sectors, i aquí sí que no estalvieu en recerca, doneu tot el que pugueu per la recerca, perquè la recerca és sempre un futur d'un poble. I si volem que les coses nostres tinguin aquesta cosa que dèiem, encara alguna cosa nostra, tireu endavant. I la vinya ens ha ensenyat que fent-ho així hem trobat un camí, i aquí que hi ha el director de l'ICABE, que no li vull prendre el lloc ara, però, no, home, però crec que estarà ell d'acord amb mi de que és aquest el camí i és un camí molt alegre. No, només amb tot d'acord, jo hi afegiria que és l'única activitat de la Unió Europea que està regulada. És a dir, la llet tenia les quotes, han desaparegut i ho estan pagant els vaquers. Jo crec que una part de l'èxit del vi l'explica que la Unió Europea fa uns quants anys, quan va veure que el consum del vi baixava i que la producció augmentava i que hi havia un problema d'excedents, van dir: la superfície de vinya a Europa no pot augmentar. Per tant, jo crec que també això explica una mica la situació d'aquest sector. Jo us volia preguntar, així, als de la taula, si després de l'informe i haver-lo explicat i veieu que ha calat la idea aquesta de ser transversal, d'intentar treballar poder més amb comissions d'entre departaments, no ho sé. Perquè és que, clar, jo crec que aquí està el fons, no? I la clau, no? Que jo el que conec una mica més és el Departament d'Agricultura. I ja dins del Departament d'Agricultura, a vegades cada direcció general no escolta l'altra, no? I treballen de manera que no hi ha coordinació, passar que s'entenguin diversos departaments, però vaja, com a idea... Bueno, vosaltres que esteu... L'Arnau, això és una pregunta per l'Arnau. Vols pujar a taula? Vine, vine, Arnau. És una pregunta per l'Arnau, que coneix millor. No, però tu, que has de fer la cuenda. Sí, ja la faré. No la faig, ja. Queda tu un billet. No, no, no. Ja l'he dit. Sisplau, que algú es quedi, eh? Pobre de mi. O sigui, jo vaig la cloenda... Res, o sigui, fer una cloenda d'un minut i mig, que sempre són 5 o 10, però bé... fins als 9 no es tanca. Molt bé. Ai, perdó, jo... Bueno, bàsicament, una mica responent al que deia l'Ester, i una mica lligant també el que deia en Joan, clar, som un òrgan assessor del govern, i estem veient, tenim una posició d'observador, que nosaltres sortim a fora dient nosaltres estem intentant que el nostre, o sigui, trencar els compartiments estancs. Està de moda dir els silos, però si veiem compartiments estancs o diguem capelletes o com vulguem dir-li, i tu vas allà i dius no, nosaltres estem fent un esforç perquè tenim aquest problema identificat, i et diuen benvingut al club,
passa a la Comissió Europea, passa a qualsevol ajuntament, m'atreviria a dir que també ha de passar a l'IEC entre filials i entre seccions, etc. Per tant, que això és psicologia humana, pura i dura. Que llavors ho transformem en psicologia institucional i ho podem empaquetar tal com vulguem, però al final són persones treballant una mica al seu, a la seva bola i sobretot tenim moltes idees i la nostra és molt millor que la del costat, que és la mateixa. És la mateixa, però la nostra és millor. Llavors, una mica, la part interessant, quan tu preguntaves, Esther, com estem, com veiem aquesta part doncs, de treball interdepartamental, nosaltres tenim una sort que estem en un departament, que estem escrits al Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència, però estem treballant per tots els departaments, per tots els departaments. I amb l'Agenda 2030 estem treballant, estem coordinant, estem fent, tenim la plataforma de treball on hi són tots, des de presidència fins a cultura, passant per agricultura, i al final una cosa que és molt important quan fem aquest pla d'Agenda 2030, quan facilitem el pla, perquè és un pla que fa el govern, nosaltres només posem la plataforma. Però un dels punts interessants és que el que els demanem als departaments és que treballin per identificar compromisos per cadascun d'aquells 6-7 ODS, veient per un costat, o sigui, fixant-se en el què, no en el com. És a dir, a mi no em serveix que vingui un departament i em digui jo tinc una estratègia d'impuls de no sé què i l'altre amb una altra estratègia d'impuls que al final estan actuant sobre el mateix tema des de diverses perspectives i enfocant, o sigui, i complint exactament les seves funcions. És que tothom està complint les funcions que té atribuïdes. El que estem dient és prescindiu una miqueta del vostre treball i projecteu un objectiu de tota la feina que esteu fent. I a partir d'aquí mireu, veureu que aquest objectiu que vosaltres establiu en aquest àmbit és compartit amb l'altra unitat. I per tant, un cop acordem que el què és el mateix, llavors el com ja ens podem discutir. I moltes vegades el com es modifica a partir d'un què compartit. I és ja sé que acabo de dir, és una obvietat i és un exercici de pura lògica, però a vegades això no es troba. Per tant, ens centrem molt amb els quès més que en els coms, perquè després si el què és compartit, el com és més fàcil de trobar. I això una mica també és el que estem veient quan sortim a fora, quan havíem estat al Comitè Econòmic i Social, i ells presentaven informes molt potents, alguns dels quals avui s'han explicat. No estaven dient res diferent uns als altres i res diferent del que hem dit nosaltres. Per tant, hi ha una reflexió compartida i, si voleu, amb una escala diferent i, evidentment, amb algunes particularitats pròpies de l'escala en la qual s'aborden, però la idea de dir, o sigui, la idea que cal fer una transició des d'una política agrícola, ramadera, de pesca, a una política alimentària en la qual no és només la producció d'aliments, sinó que hem d'articular i diem la perspectiva cultural, la perspectiva educadora, la perspectiva de salut, i que precisament moltes vegades podem aconseguir transformar la realitat no per la banda de l'agricultura, sinó per la banda de l'educació o de la salut. Això també en les constatacions, és a dir, posant el pes a aquells elements que ens afecten a tots, aconseguim canvis. Això ens passa, per exemple, en temes de contaminació de l'aire en molts països, en els quals quan s'aborda des d'un punt de vista purament ambiental, purament de contaminació, de reducció de contaminació atmosfèrica, aquí tothom s'hi posa, molta gent s'hi posa en contra, i a mi perquè m'has de negar el dret d'anar amb cotxe per la ciutat, perquè tal, no em pots coartar la llibertat, quan ho passem a dir no sé quantes mil persones es moren cada any per contaminació atmosfèrica, tothom diu, ah, d'acord, ens ha tocat, o ens tocarà, o ens pot tocar, per tant, canviem de paradigma i ho abordem des d'una altra perspectiva i, per tant, canviem. Segurament, en temes d'alimentació, entrant més per aquesta via de salut i de vertebració d'un territori molt més equilibrat i de posar cares a la gent que estan produint els aliments i que no volem que deixin el territori, etc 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 etc, podem aconseguir molts més canvis. Si ens fixem en preus, això són algunes discussions que hem tingut nosaltres. El consumidor és savi, sí. Donem molt pes al consumidor, però el consumidor, si mirem la fotografia, jo crec que vivim molt en bombolles i cadascú viu en una bombolla. I alguns podem o podeu triar per preus. Jo crec que molts de nosaltres podem triar, no ens importa triar, pagar més per un producte
que a sobre té una repercussió territorial important, etc. Però tu encara et trobes amb molta gent que no fa això. Per tant, s'ha d'educar, també està cal que la gent també tingui la capacitat de, que entengui la importància d'una bona alimentació. Crec que aquí podem començar un debat perquè veig un no, per tant, després en parlem. Però vull dir que hi ha qüestions que també és important que donar la importància i educar a la gent sobre la importància que té l'alimentació, val? Perquè és un element fonamental. I si entrem també per la via salut, ens pot ajudar molt. Joan, crec que m'estic passant de temps i tu sempre em dius que he de ser molt breu, però bàsicament jo crec que aquest informe a nosaltres vam posar a disposició del govern i com ha dit en Joan, es va presentar doncs, a la consellera Serret i després al conseller Jordà, però és un informe que l'hem enviat a molta gent, a tot el govern, perquè és un informe, no és un informe pensat només pel Departament d'Agricultura, sinó és un departament pensat pel conseller d'Educació, pel conseller de Territori, pel conseller d'Indústria, el conseller d'Indústria i Comerç, tots els consellers i les conselleres, i una mica el punt que aquí dèiem, en aquest informe, quan l'anàvem a presentar també a la consellera Jordà, una mica ens vam copiar les paraules del conseller Comín quan va presentar el PINSAP, que és el Pla Interdepartamental i Intersectorial de Salut, doncs en el govern, doncs hi havia el president Puigdemont i 13 consellers del govern, i ell que va dir és, jo us presento aquest informe, aquest pla, però entengueu que aquí, quan llegiu l'informe, veureu que hi ha un conseller, hi ha un responsable de salut pública, perdó, hi ha un responsable de sanitat, que sóc jo, i 13 responsables, 13 consellers de salut pública. Val? Perquè com a salut estem gestionant la major part de disfuncions o ineficàcies a les coses polítiques o les àrees que esteu gestionant. En el cas de l'alimentació, una mica, quan el Consell presenta aquest informe, és el mateix. No hi ha només... Hi ha una consellera formalment d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, però hi ha 13 responsables d'alimentació més. Val? I una mica aquest és el plantejament de l'informe. Per tant, també això, quan diguem a l'Agenda 2030, aquests 17 ODS van en aquest sentit. Descobrim, i govern descobreix, i tota la ciutat descobriu, com per parlar d'alimentació necessàriament hem de parlar de, de reducció de la pobresa, d'educació, d'igualtat de gènere, etc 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 etc. I aquest informe ve en aquest sentit, una mica d'obrir el zoom, de dir, escoltem, abordem les coses diferents. I per tant, algunes polítiques com la governança, com la recerca, etc, també són i han de sortir molt ben reflectides. Per part nostra, entenc que faig el gluent d'allà així. Sí. Per tant, gràcies i mengem futur. Thank you.